Bé, benvinguts i benvingudes. Avui fem la segona sessió del seminari de recursos humans. Com heu pogut veure en el correu que us va enviar l'escola, avui tractarem, com sempre, el recull de novetats jurisprudencials i normatives que hi hagi pogut haver des de l'últim seminari. I la temàtica de la segona ponència serà sobre temes d'igualtat. A l'anterior sessió us vaig demanar que ens proposéssiu els temes que considereu que ara poden ser de més interès. Us ho comento perquè les persones que ens ho van adreçar, alguns comentava algun tema de retribucions, però era molt concret. Jo sí que us recomanaria, per temes que són més de dubtes o de més operatius sobre algun tema de funció pública, que l'eina és la programació que ja fa l'escola de tallers o de cursos específics. Llavors, jo us recomanaria en aquest cas el taller o el curs de retribucions. Dit això, com sabeu, l'operativa del seminari és que ara farem aquesta primera part, que en Cristian Armadàs ens parlarà d'aquestes novetats jurisprudencials, com us deia, i temes normatius. Després farem una petita pausa d'uns 10 minuts perquè ens aixequem i caminem una mica, i després la Marc Gaia ens farà la segona part, ja us la presentaré en el seu moment. Estic segura que avui serà una sessió molt, molt fructífera per a tothom. Com comentàvem abans amb el Cristian, sisplau, les preguntes i respostes, sisplau, a l'eina corresponent. Si teniu preguntes, millor que les adreceu a l'eina de preguntes, que la veieu a baix, amb les opcions del Zoom. Us ho comento perquè si utilitzeu el xat també, jo que soc una mica l'encarregada, puc cometre l'error de despistar-me i deixar-me alguna pregunta per respondre. Aniré controlant les dues parts, però millor si us centrem en aquesta part de preguntes. Si teniu algun dubte, alguna cosa, després recordeu que podeu aixecar la mà i demanar paraula, o a través del xat m'aviseu també. Doncs sense més demora, dono pas a en Cristian, que ens pugui fer aquesta actualització de coneixements que ens va a tots i a totes molt bé, perquè en el dia a dia la veritat és que molts cops no donem a l'abast. Endavant, Cristian. Gràcies, Eva, i gràcies a tots per ser aquí una vegada més. Aquesta és la segona sessió del seminari. En aquesta ocasió, com no hi ha hagut gaires novetats, aquesta és la veritat, perquè des que vam fer la primera sessió, la veritat és que no hi ha hagut moltes coses, segurament marcat per les eleccions, no? Les eleccions catalanes, i que han marcat una miqueta doncs, el calendari. Hi ha hagut coses que estaven allà en tramitació doncs, que no han pogut sortir, i amb temes de funció pública hi ha una paràlisi legislativa, i segur que alguns coneixeu que hi ha algun redactat per allà que s'ha filtrat sobre el nou article 10 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, però diguem que en fase tan preliminar jo em resisteixo a tractar-ho perquè vés a saber també quina mena de redactat final hi ha, no? Doncs si fos interessant o si no anés a canviar gaire, doncs podríem fer-ho, però no. També estem a l'espera d'una altra cosa, que és una sentència del Tribunal de Justícia Europea, que és de demà, que serà demà, que és molt important, que la comentarem tot seguit. Per tant, hi ha hagut molt poca cosa a nivell legislatiu. Llavors jo m'he permès, diguem, poder descendir una miqueta més a temes de resolucions i fins i tot a criteris administratius d'òrgans que incideixen en la funció pública perquè tenen, estatutàriament en el cas de la Comissió Jurídica Assessora, que ho tractarem, tenen unes funcions en temes de responsabilitat patrimonial i revisió d'ofici, que això pot acabar afectant el que seria el personal al servei de l'administració pública. I per una sèrie de motius que veurem més endavant, doncs han acabat entrant-hi, d'acord? Sobre novetats legislatives, ja sabeu que tractem els tres àmbits, si són pertinents, fins i tot el de la Unió Europea. Evidentment, quan és de la Unió Europea una novetat legislativa, acostuma a ser en un període d'adaptació d'uns quants anys, perquè són directives europees, però si hi fossin, doncs ho tractaríem. L'única cosa interessant que pot haver-hi hagut, que pot afectar-nos, tot i que de manera bastant indirecta, però sí que segurament les hem de veure venir, que és el tema dels algoritmes, que hi ha hagut una modificació a l'Estatut dels Treballadors de fa poc, que és el Real Decret Llei 9/2021, que el títol realment i l'objecte era per garantir els drets laborals de les persones de les plataformes, val? Una cosa que tampoc ens afecta a nosaltres, però evidentment ja sabem que el legislador, i més aquest, el d'urgència, que és el que fa Reales Decretos Ley, doncs acostuma, diguem, a actuar amb certa traïdoria, no? Llavors allà, a vegades hi ha coses que pot ser connexa el tema de l'algoritme que tractarem, però no respon al títol de la norma. És a dir, per tant, hi hem de descendir. És una modificació d'aquestes asimètriques que passen tan sovint
que és es modifica l'Estatut dels Treballadors per un tema que també es podria modificar per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Jo insisteixo en la idea, és un tema que l'hem de veure venir i que estem una miqueta lluny encara nosaltres, però que comença a posar-se dintre normativa, d'acord? I de què es tracta? De la modificació de l'article 64 de l'Estatut dels Treballadors, val? Relatiu als drets d'informació i consulta i les competències del comitè d'empresa, val? En principi, ja sabem que l'ocupació pública, comitès d'empresa, juntes de personal, diguem, tenen certes facultats, però estan bastant disminuïdes a favor de la mesa, normalment, de les meses, però ser-hi hi és, val? Que és un dret d'informació amb periodicitat que procedeixi, en el seu cas, sobre algoritmes i sistemes, d'acord? Sí, ja ho tenim a la legislació. La realitat pràctica, com no en tenim, doncs serà una altra, però ja comença a estar-hi. Jo crec que és important tenir un compte de cara a un futur, potser no d'aquí un any, d'aquí dos, però sí anar-les veient, d'acord? Perquè l'administració pública sempre anem molt més lents en aquest sentit, val? I de què ha de ser informat? De paràmetres, regles, instruccions, val? En què es basen algoritmes o sistemes d'intel·ligència artificial, val? Que afectin la presa de decisions que poden incidir en condicions de treball, accés, manteniment de l'ocupació, incloent elaboració de perfils. Jo crec que el redactat està molt bé en un sentit, que és quan es parla de condicions de treball, accés i manteniment de l'ocupació. Per què? Perquè t'està dient que és el moment inicial, que és el de l'accés, tot el que és la vida laboral del mig, que són condicions de treball, malgrat, és evident que el concepte de condicions de treball és un concepte una mica difós, que tampoc té una definició a la llei, ni la jurisprudència ha acabat d'acotar-lo. Sí que està acotat a la jurisprudència europea. I la jurisprudència europea, condicions de treball, hi ha una definició que és tot el que uneix, tot el vincle que hi ha entre un treballador i el seu empresari. Per tant, tot. I manteniment de l'ocupació, és a dir, part del final. Incluir l'elaboració de perfils, que és un tema per evitar la discriminació. Val? Tot i que l'elaboració de perfils, sobre determinades coses, té un sentit i bé, té una procedència que és als Estats Units, on van alguns més avançats, que és allà no només tenen elaboració de perfils de discriminació per temes d'edat, de gènere, de temporalitat, de parcialitat, que serien els més típics d'aquí, sinó que allà tenen tot el tema de discriminació racial, tot el tema de perfils, però aquí no afectaria. Val? En què es basa això? Doncs com l'empresari té el control i té la capacitat de direcció de l'article 20 de donar instruccions, val? Pot implementar aquests sistemes per tal de controlar-ho. Val? Però els algoritmes d'alguna manera no poden anar per lliure, val? Perjudicant potser les condicions de treball, discriminant en alguns casos perquè l'algoritme ha estat fet d'una determinada manera i, per tant, hi ha una sèrie de paràmetres que la llei s'encarrega de protegir. Primer és que dona una certa seguretat jurídica, que almenys hi ha una part, la representació dels treballadors que pot accedir a certa informació. És una legislació que està, diguem, molt embrionària, eh? Però com a mínim, el comitè d'empresa, en aquest cas, hi pot accedir. I per què es fa això? La voluntat última és protegir drets fonamentals. Val? En especial, que hi ha aquí? Privacitat i protecció de dades, intimitat i totes les formes de no discriminació. Val? Com un algoritme pot arribar a tenir un biaix, no? Un biaix en contra d'un determinat col·lectiu, d'una determinada organització que té treballadors, que té empleats públics, en el nostre cas. Val? I això és important perquè ja hi ha la primera sentència, que igual n'heu sentit a parlar a la premsa, que és l'algoritme de Deliveroo. Val? A qui perjudicava l'algoritme de Deliveroo? Val? No era un cas molt específic d'Itàlia, sinó que és una cosa que pot passar aquí. Val? Que és que perjudicava les persones que tenien fills a càrrec o persones a càrrec o que tenien incapacitats temporals, amb el que implica que una incapacitat temporal amb una sèrie de requisits pot ser considerada una discapacitat i llavors entraria en joc la discriminació per discapacitat. Val? Això està tot en fase embrionària, però que sapigueu que hi és. Val? I que un comitè d'empresa això té dret a tenir-ho. Que tenim algoritmes? No. Val? Que està a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic per les juntes de personal? Tampoc. Val? Però és l'única novetat que hi ha i sí que vull fer esment que això a tarda o d'hora en parlarem molt més. Val? En segon lloc, del que us vull parlar, no de normativa i jurisprudència, però sí d'una cosa que és molt important, crec jo, que és de finals de maig, que és la resolució per la qual s'aprova la primera oferta pública d'estabilització massiva de l'Estat. Val? Post
acord de febrer del 2020 en el qual es van establir uns criteris que en aquell moment eren criteris, alguns traslladables a l'administració local, altres no, per doble motiu. Un, perquè tampoc reformen la normativa local que ho permeti, i dos, perquè no s'adapta, diguem, a nivell fàctic a la realitat local. Val? Aquí veurem què ha fet l'Estat i què podem aplicar i què no. Val? Què són aquesta resolució? Què porta? Porta, sobretot, a convocatòries d'oposicions d'accés per administració civil de l'Estat, auxiliars, administratius, gestió de l'administració civil de l'Estat i cossos d'organismes autònoms. Per tant, una miqueta el que seria el nucli, diguem, el que serien uns tècnics d'administració general, subescala, diguem, l'escala general, la que seria el nostre cas. Què és el que hi ha? Hi ha un accés lliure, oposició pura, accés per concurs oposició, per estabilització, diferenciat, hi ha places d'estabilització i places que no, com ha de ser, i un torn de promoció interna i, evidentment, hi ha tota la part de discapacitat, d'accés per a persones amb discapacitat. Per tant, al final, pot haver-hi tres, fins i tot quatre, en alguns casos, per a discapacitat. Primera cosa interessant d'aquí, que sembla en favor dels interins. Val? Els primers exercicis, i això es diu expressament a les bases, de torn lliure, el pur, diguem, el d'oposició, el que s'hi pot presentar a tothom i va tot, la superació o no del procés selectiu, va per les notes dels exàmens, de les proves pures i dures. A torn lliure i l'estabilització, el primer exercici és el mateix dia i la mateixa hora. Val? Per tant, aquí jo no sé quines conseqüències tindrà això, més enllà de que potser algú pot pensar que a nivell d'impugnació això limita el dret d'accés. Val? Perquè jo no em puc presentar a dues coses alhora, a l'estabilització no. Sembla una jugada una mica hàbil, tot i que jo crec que com això, amb el context actual, no s'ha fet mai, és possible que algunes proves que algú hagi fet, però jo dic, amb unes proves massives d'estabilització on hi ha coses tan trobades entre els interins i els que no ho són, que volen accedir. Val? Però qui se li està dient directament? El senyor que vol anar per estabilització perquè porta molts anys, el torn d'on ha d'anar. I el senyor que vol anar per lliure, el torn d'on ha d'anar. Val? Un exemple dient que serveix per tots. Val? El gestió de l'administració civil de l'Estat. Una o dos, diguem, un cos diguem, que podem agafar com a referència. Són oposició 90 punts, un test de 100 preguntes i un supòsit pràctic. És una cosa que les poques ofertes d'estabilització, les poques convocatòries que s'han fet a terme aquí a l'administració local, que alguns ja ho heu fet, o com a mínim teniu unes bases generals per estabilització, que això n'hi ha alguns que també ho heu fet, és un model que crec que heu fet. Val? Test i pràctic. Val? I en tots els casos hi ha la reserva. Jo insisteixo, dic, no deixem de banda el tema de reserva per discapacitat. Val? I el concurs 60 punts. Val? Al final són 150. I s'està ordenat els serveis prestats. Del mateix cos, fins a 54 punts als 60. I aquí hi ha una gradació entre el cos de gestió, altres cossos o escales de l'AGE, que és més o menys algo menys de la meitat, una tercera part, tota la tercera part i la meitat, 6 vegades menys per cossos o escales d'altres administracions públiques, que això és una cosa que s'havia posat molt en dubte, que es pogués diferenciar si les tasques i les funcions eren equiparables o equivalents, a poder diferenciar-ho. I òrgans constitucionals i resta del sector públic, 0,045 punts. Val? Jo aquí vull fer dos precisions. A mi em sembla que a partir del punt 2 fins al 4, que és tal com ho diu la resolució, no és correcte perquè no està posat que tinguin que ser les mateixes funcions o homologables, que seria el mínim. Val? Les mateixes tasques. I jo penso que això sí que podria ser impugnat. Val? Amb certa possibilitat de que s'estimés per part de contenciós. Val? Normalment això respon a una cosa que a mi tampoc és que m'acabi d'agradar, que és que això afavoreix a interins de cossos inferiors promocionats temporalment. Val? Això és un tema, jo crec que sindical, pur i dur, que és que així hi ha persones que podran optar a puntuacions per dos d'aquests barems. Val? Potser per uns quants anys de l'1
i bastants anys del 2, tot i haver sigut administratius. Jo crec que no és correcte. Val? Ja, ho deixo anar, crec que no. Haurien de ser les funcions homologables. L'AG és molt gran i potser altres cossos o escales podem equiparar-ho. Val? Es podria fer l'anàlisi. Jo crec que aquí que no. Val? I després els mèrits acadèmics, que són màxim 6 punts de 60, molt poc. Val? S'han de valorar 10 cursos de formació, val? Dels últims 10 anys. Ara veurem en jurisprudència que això es pot fer. Màxim de 4,5 punts i no es valoren els inferiors a 15 hores. Aquí també he de fer una precisió, tot i que allò de les 15 hores és una dada objectiva, val? I crec que no hi hauria cap jutge contenciós que considerés que això no és correcte, jo crec que ho és, perquè és una dada objectiva, tothom passa pel mateix. Aquí s'hauria de valorar quina és l'estructura, diguem, dels cursos que ofereix en aquest cas l'INAP o l'Administració General de l'Estat, tot i que, evidentment, no només compten els cursos autoorganitzats, sinó que poden ser de fora, això ja ho sabem. Però el de posar el límit de les 15 hores lectives, jo crec que, per una bona pràctica, no, de recursos humans, si els cursos que es fan de l'escola, els cursos que nosaltres oferim dintre la nostra organització com a formació, doncs tenen habitualment una durada de 10 hores, de 12, de 20, doncs jo crec que s'hauria de tenir en compte, val? A l'hora d'adaptar-ho. Hi ha altres mèrits que són per titulacions, que són fins a un punt i mig, per haver superat algunes proves del mateix procés selectiu anteriorment, un punt. Val? Consideracions generals, us he fet alguna específica. Total, 150 punts. Serveis previs, màxim 36. Val? Màxim 36. És el màxim que jo he vist, diguem que podria arribar a superar un judici de constitucionalitat. Val? Fins ara s'havia assolit un màxim avalat pel Tribunal Constitucional d'un 32%. Val? En sentències que segur que veieu repetides i reiterades als seminaris que podeu anar o sessions d'estabilització que s'han anat fent durant aquests últims anys, on se citen aquestes tres que jo us poso aquí, que són la del 89, 2000 i 2003, sobre processos de concurs-oposició on prima molt l'experiència prèvia. S'havia arribat fins a un 32% acceptant el Tribunal Constitucional per les especials circumstàncies d'aquella ocasió. En aquest cas, l'estabilització jo crec que compleix les especials circumstàncies de molta gent durant molts anys i l'incompliment de la directiva europea. Val? Què és el que ha fet aquí l'Estat? Ha estirat una mica més el percentatge del 32 màxim que li havia permès el Constitucional i ha arribat al 36. Val? Ha arribat al 36. L'aplicació a l'administració local. Aquí xoquen diverses coses. Val? La primera, una altra cosa que us havia de dir, els temaris, això m'havia deixat. El temari d'estabilització és la meitat del temari per torn lliure. Val? Un cas són quasi 70 temes, l'altre són uns 30 i pico. Val? L'aplicació a l'administració local, una miqueta complicada. Primer, l'assumpte dels temaris. Mentre no hi hagi una disposició específica que permeti una reducció de temaris o unes instruccions a l'efecte, les que siguin, per adaptar els temaris d'estabilització, segueixen aplicable aquell decret sobre temaris mínims, almenys pels funcionaris. Pels laborals ja sabem que no, però pels funcionaris. Per tant, això de reduir temaris, que l'administració de l'Estat ho pot fer en cada convocatòria, nosaltres no. Per tant, la reducció del temari és complicada. I en segon lloc, el tema dels mèrits. Val? Tenim l'aplicació supletòria de la normativa de la Generalitat per el que fa al còmput dels mèrits. Mentre no hi hagi una norma, diguem, potser de bases, una norma transitòria per solucionar els interins en estabilització, nosaltres seguim lligats a aquests mèrits que marca el decret de la Generalitat de Selecció, val? Perquè és l'únic que tenim. Per tant, l'adaptació és una miqueta complicada. Val? Si us hi fixeu, aquest model, que és el de 150 punts, és una evolució d'un que hi va haver a principis dels 2000, que era el model de 145 punts, que molta gent va adaptar, que era una convocatòria de consolidació de secretaris interventors. Val? En aquell cas, eren 145 punts, 100 punts d'exàmens i 45 de mèrits. Hi havia, no sé si 35 o 40, que és un dels casos en què es va adaptar la jurisprudència constitucional, sobre serveis previs. Val? Serveis previs, que era un 30 i pico per cent, era serveis previs. Clar que en aquell cas, secretaris interventors, podia haver-hi certa trampa, que és que els secretaris interventors són un cos únic per tot l'Estat i trobar gent de fora que tingui mèrits doncs és una mica complicat. En canvi, aquí sí que hi pot haver. Val? Per tant, la translació d'administració local, mentre no hi hagi una normativa bàsica que ho permeti o una modificació del decret de temaris mínims que pugui afegir alguna cosa sobre estabilització quan calgui, doncs és molt matisable. Jo volia portar-ho aquí per una cosa, perquè en el fons
L'Estat és el que va negociar els acuerdazos de 2017-2018 i és el que va dictar les instruccions sobre processos d'estabilització, val? Que hi ha una nota, una circular de la FEMP de l'any 2018 per veure com ho podria fer els municipis, etc etc. Per tant, surt d'aquí. Els mateixos que ens diuen com ho hem de fer, no? Són els que han fet aquest model. Val? La translació és complicada. Val? El Ministeri Local, per les coses que us he dit. Però com a mínim, que veieu per on estan anant, on estan anant ells. Val? Novetats jurisprudencials i també vull parlar de criteris administratius. Sobre mèrits, limitació temporal de mèrits. Val? Valorar la formació dels 10 últims anys. Això és vàlid. Val? Això és vàlid. Val? Tant per accés a borses temporals com per accés, diguem pur, a condició de funcionari de carrera o personal laboral fix. Val? En aquest cas, una sentència on es va impugnar que només comptessin els 10 últims anys de formació. I aquí es discutia la discriminació indirecta per edat de les persones més grans. Val? En el sentit de que igual s'han format més aviat fa uns anys, que tenen uns mèrits que si no hi hagués el límit els podrien al·legar i que llavors les persones d'edat avançada estaven discriminades. Val? El Suprem va dir que no. Val? Lligant-ho, sobretot, amb el deure de disposar dels coneixements actualitzats. Val? En aquest cas era l'Estatut Marc, però també està l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. I què passa aquí? Que l'Estatut Marc està com a deure de l'empleat, però l'EBEP està com a principi de conducta. Val? O sigui que hi ha una mica una diferència. Però en aquest cas, fer-ho els dos últims anys és correcte. Val? I es basa en jurisprudència constitucional anterior. I també perquè fa computar no només la formació, sinó els serveis prestats els últims 10 anys en base a un procés de consolidació de disposició transitòria quarta de l'EBEP. D'acord? Es comptaven els últims 10 anys i ja està. Això, en el fons, és una cosa que ja és habitual i no hi ha moltes impugnacions en aquest sentit, que tot i no dir directament nosaltres que podem comptar els 10 anys, a vegades hi ha l'efecte topall, d'acord, que ja el posem, tants punts per any fins un màxim d'A. Això dona uns punts, no? I en aquest cas es va argumentar que no era arbitrària ni capritxosa, sinó que era una dada objectiva els últims 10 anys, però hi ha una perla en aquesta sentència, val, amb la que s'ha d'anar en compte, val, que jo l'he posat textual, que es pot considerar, d'acord, us ho llegeixo i ho comentem, que l'establiment o acotament d'un termini general, segons la seva naturalesa i amplitud, pot ser discriminatori, en aquest cas sí, si no es vincula a l'antiguitat de les places a la que es refereix la part 1, que és sobre el que tracta la sentència, de les tantes de la cita que es fa de la disposició de la necessitat quarta del TREBEP. Què vol dir això? Sé que no ho farem, però podem explicar, no? Que podria arribar a ser discriminatori, segons el que diu això, si jo agafo unes places de consolidació que la referència és l'any 2014, sabeu, del 2017 en endarrere, ara estem a 2021, i compto els 4 últims anys, perquè no s'ajusta al que seria a l'antiguitat de les places que volem convocar. I en aquest cas sí que podria entendre's discriminatori, val? Perquè unes persones estan en estabilització i altres no. Val? En segon lloc, els interins laborals per vacant, val? Conversió indefinit no fix, indemnització. Hi ha moltes sentències sobre això. Aquí n'hi ha 8 o 9 que us he posat, però n'hi pot haver-hi 25 o 30. Sobretot venen d'Andalusia, val, que era la discussió sobre un interí per vacant, si s'ha de convertir en indefinit no fix pel pas de molts anys i fins i tot si quan se'l cessa al cap de molts anys té dret a indemnització. Val? Totes es resolen igual. Val? Hi ha casos d'interinitat del que vulgueu, de 12 anys, de 5, de 7, de 14, val? Però es torna amb la matraca mateixa que la sala social, en aquest cas, ja va dir fa potser un any i mig, que és que els 3 anys no converteix l'interí en indefinit no fix i no hi ha dret a indemnització de 20 dies per any de servei en base a la jurisprudència europea, tot i que jo entenc que hi ha una sentència que diu una cosa i una sentència que diu una altra del Tribunal de Justícia Europea. Val? Perquè abans dels 3 anys es pot haver desnaturalitzat per frau, bueno, com a molt, que pot ser un frau abans dels 3 anys, un contractador de servei que no ho és, bueno, un abús, però també cal analitzar cas per cas. Anul·lació judicial de l'oferta, que seria un cas, jo diria que hem de catalogar-lo d'excepcional o de convocatòries o proves o fins i tot congelació normativa de les ofertes. Que això és el que està en dubte, perquè el cas Popescu del Tribunal de Justícia de la Unió Europea diu que les consideracions pressupostàries no poden afectar la consideració de l'abús.
Tribunal Suprem ho segueix repetint, ometent completament aquesta jurisprudència. Però bé, que sapigueu que demà això pot estar totalment en dubte, perquè hi ha dues sentències que es publiquen demà a la web del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que segur que en parlareu i veureu a premsa, sobre que afecten directament això. Val? Que afecten directament això. Que en parlarem al següent seminari, segur. Val? A no ser que hi hagi ja molta cosa, en parlarem al següent. Tot això, que de moment és el que hi ha, que està molt clar, doncs és possible que a partir de demà, val? Doncs canvi. Val? Però de moment és el que hi ha. I per últim, un criteri de la comissió, uns dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora, val? Sobre reclamació de responsabilitat patrimonial per abús als funcionaris interins de llarga durada. Val? D'on ve això? Realment d'una sentència del 2018, val? En què l'abús del, en què el Tribunal Suprem, això és la contenciosa, deia que els nomenaments de personal funcionari no se sancionen com a personal indefinit no fix, ni tampoc hi ha dret a indemnització. Què s'havia d'aprovar per tenir dret a indemnització? Val? Altres coses. Val? S'han d'indicar quins danys i perjudicis i s'han d'acreditar. I aquest reconeixement del dret s'ha de fer en el mateix procés que es declara l'existència de la situació d'abús. Val? I en execució de sentències fixa el quàntum de la indemnització. Per tant, aquí el que deia el Suprem anava cap a la responsabilitat patrimonial, tot i que no de manera molt directa. Val? I al final, tard o d'hora aquestes coses passen, si algú al Suprem no li dona la raó i diu que va per responsabilitat patrimonial, doncs acaba qui té competència per aquest tipus de coses. Val? Són iguals, aquests dos dictàmens, són com dues gotes d'aigua. Eh? Jo només us en comento un. En aquest cas és un auxiliar administratiu des del 2004 que suspèn les oposicions, però continua a la borsa, se'l torna a anomenar. 2006. Hi ha una conducta omissiva de l'Ajuntament clara. Per què? Perquè continua fins l'any 2018-2019. I aquí el que fa la consideració de Comissió Jurídica Assessora d'Efectes de Prescripció, Caducitat, etc., és que la fi de la data del dany continuat és quan es convoquen les places. Val? I és relativament recent. Val? Això com a cosa prèvia. S'incorpora a la plaça de l'oposició 2017, previ incompliment a l'OPO de 2018. Val? Per tant, aquesta persona porta des del 2004, 14-15 anys. Val? I la reclamació es planteja sense haver interposat recursos contra les convocatòries. Val? Si algú pensava que aquesta era la via, que era una de les que podia ser oberta amb la jurisprudència del Suprem, doncs la resposta serà que no. Val? I la Comissió Jurídica Assessora fa una cosa que constata tothom, però després les conseqüències són les que són, que és que constata la no transposició de la directiva, com ja han fet els tribunals, en el fons. Val? Però què diu la Comissió Jurídica Assessora? Que el mecanisme de directiva no és d'indemnització de danys, val? Sinó de mecanisme de prevenció d'abús i, eventualment, un mecanisme sancionador. La responsabilitat patrimonial està associada als danys. I llavors acaba dient que no hi pot entrar. Val? El Tribunal Suprem no garanteix l'atorgament d'una indemnització. Val? Això és el que la jurisprudència que recull la Comissió Jurídica Assessora. No és procedent pel simple fet del cessament del funcionari interí. Val? Això és una jurisprudència que hem vist de la sala social, també és així. Val? I l'únic que pot haver és el restabliment d'una situació jurídica individualitzada que ha sigut pertorbada per un acte administratiu. Llavors, això és que no pot haver responsabilitat patrimonial de l'administració. Val? Perquè no encaixa conceptualment amb la responsabilitat patrimonial. Val? Sí que es podria fer quan? Quan hi ha un procediment judicial i hi ha una indemnització que s'ha de determinar. Val? No és adequat al procediment de la responsabilitat patrimonial, però no es pot descartar que posteriorment al procés judicial i un cop declarada la situació d'abús, és a dir, que ningú se'n salva d'anar-hi al jutjat, almenys amb la situació de dia d'avui, ja veurem a partir de demà. Val? I eventualment anul·lats els actes que corresponguin, sigui procedent tramitar tots els danys i perjudicis que es puguin acreditar i compleixin els requisits de la responsabilitat patrimonial. Per tant, com no li correspon decretar l'abús, la Comissió Jurídica Assessora, no li correspon decidir sobre la responsabilitat patrimonial. Era una de les vies obertes, amb aquests dos dictàmens es tanca la porta. Val? Totalment. I una altra cosa que aquí és important, que me l'havia deixat, és que el reclamant va demanar que no es convoqués a la seva plaça el 2012. Ho va demanar amb un grup d'interins.
I diu també que per la doctrina dels actes propis el que ara no pot pretendre és tenir efectes favorables quan és una conducta contrària al que va fer l'any 2012. Val? Això també és una cosa interessant. Jo només volia fer-vos esment això. Jo crec que el més important segurament és l'oferta de l'Estat i les conclusions que en traiem i les sentències a partir de demà. Molt bé, Cristian, moltes gràcies. Has tocat un tema complicat, eh? Bueno, el dels algoritmes ens hi haurem de posar perquè hi ha la gent de recursos humans i arriba un punt que em sembla que hem d'estudiar unes quantes coses més a part de funció pública. Però, bueno, el tema de les ofertes públiques i del personal temporal és un problema, jo crec, que compartit en totes les administracions locals. Aleshores, t'adreço un parell de preguntes que ha fet una participant en el seminari. Sí. Clar, amb tot aquest cacau, més totes les notícies, no?, que ens arriben des de Madrid sobre els temes que s'estan negociant de cara a l'estabilització, si amplien els terminis, si modifiquen el tipus de processos, etc, que cada dia, si no cada dia, cada dos a la premsa surt alguna notícia en relació a aquest tema. Sí. Clar, no sabem què fer ja amb el personal interí, amb les ofertes que tenim, amb les que encara no tenim i amb les convocatòries que d'alguna manera estàvem doncs, cuinant, no? Bé, les preguntes van adreçades una mica en aquest sentit. Ens demanen si és possible suspendre les ofertes públiques, entenc que ja estan publicades, aquells que ja han publicat una oferta pública d'estabilització o no d'estabilització, si, atès el panorama i tot el que s'està parlant, si podem suspendre aquestes ofertes públiques. Temporalment, fins que aviam ens situem tots i guanyem una mica de seguretat jurídica i de criteri de gestió, perquè jo crec que al final aquí se'ns barregen moltes coses. No? I llavors també fa referència a aquesta persona al tema de la possibilitat de prorrogar aquests terminis d'execució de l'oferta o d'aprovació de les ofertes que efectivament estan en una resolució de l'any 2020. No? Per motiu de la pandèmia sí que certament es van prorrogar, no?, aquests terminis. Llavors és una mica això. Com ho veus, Cristian? Això de suspendre les ofertes i esperar... Suspendre ofertes? Clar, jo vull pensar que la pregunta va en el sentit d'algú que la té o que ja la té de fa cert temps, no? No d'algú que la pugui fer ara que encara es podria jugar amb un marge de 3 anys, no? Com que diem, dic, si la fas ara, doncs tens cert marge, no? Suspendre ofertes és una cosa que la Generalitat ha fet amb la crisi dels anys 2008, 2009, 2010, 2011, que ho va fer i es va quedar tan ample. Jo dic, si voleu agafar el model, rastrejar-ho, hi havia ofertes, diguem, no eren molt massives en aquell moment, però eren, diguem, podem considerar 2007, 2008, 2009 més habituals, més una gestió ordinària, la Generalitat ho va fer i va fer un acte de suspensió tal qual. Jo us animaria primer a veure com ho van fer, que ho rastregeu. Suspendre ofertes. Els terminis que tenim amb les lleis de pressupostos del 2017, 18 i 21, no? I les modificacions que hi ha hagut pel mig, clar, des de la publicació de l'oferta s'ha de desenvolupar, no?, en 3 anys. No? Clar, jo, si no recordo malament, a la llei de pressupostos es diu que la convocatòria s'ha de fer abans dels 3 anys. Crec que ho va precisar una miqueta més que de l'any 2018. Per tant, el marge, jo crec que ja ho he explicat alguna vegada, realment no són 3 anys, és alguna més. És alguna més, val? Tal com està redactat el de l'any 2021. Val? El de l'any 2021, si mireu la part d'això. El de suspendre ofertes, clar, també et pots topar, diguem, amb un secretari molt legalista, no? Que és la seva feina, eh? No, jo no dic que no, i que li doni la volta i vagi per procediment administratiu i tot el tema de revisió dels actes, no? Amb el que això implica. Val? Sí. I l'altra opció, que jo l'he vist i que la valoreu, dic, perquè tampoc conec el cas exacte, són les modificacions d'oferta, que això permet la normativa. Fins a quin punt una modificació de l'oferta o una oferta parcial, quina elasticitat i flexibilitat tenen, no?, a l'hora de dir, no, miri, que és que aquí vam dir 5 places d'això, 7 d'això i 4 d'aquí, però això es fa 2 anys. I fa 2 anys no hi havia la pandèmia. Teníem un perfil professional determinat. Se m'ha jubilat una persona i se m'han anat a una altra administració o una altra. Doncs jo modifico l'oferta, faig una modificació i l'adapto més a la meva situació actual, més que no pas una suspensió. No? Aquesta és una altra possibilitat que hi podria haver. Tot el tema de normativa Covid, de suspensió administrativa i tal, en principi ara ja no hi és. Ara ja no hi és. Per tant, jo crec que hem de jugar amb els terminis. Jo vull pensar que aquesta vegada, sé que igual soc molt optimista, sí que hi haurà, abans de final d'any,
alguna solució que ens pot agradar o no. Que ens pot agradar o no. Però hi havia, clar, també hi ha una altra cosa, que és que es deia que amb els fons Next Generation, que era impepinable que perquè ens els donessin haguéssim de tenir solucionades unes quantes coses. Que no és veritat, perquè estem al mes de juny i deien que havien d'estar a finals d'abril i no ho estan. No. Val? Però hi ha totes aquestes possibilitats, val? De pròrroga de terminis, de flexibilitat, que crec que és el que s'hauria d'avaluar per cada administració en funció de com tingui l'oferta, perquè ja sabem que hi ha una sentència que diu que executar una oferta pública, una convocatòria fora de termini, pot generar una responsabilitat a satisfer una persona que era interina i que no ha aprovat. Val? Sí. Sí. Que hi ha una jurisprudència que li vol donar 20.000 euros, val? A una persona. I, clar, hi ha aquest perill. Executar una oferta més enllà dels 3 anys no és nul de ple dret, que això és el que diu, sinó que és anul·lable, i hi ha un principi de conservació dels actes. Es conserven els resultats de l'oposició. Dic, igual algú li pot interessar i tirar-ho endavant. Dic, escolti, no, és que jo no puc esperar. Però que sàpiga que hi ha la possibilitat d'indemnitzar en aquest cas. Jo crec que hi ha una sèrie de mecanismes, cap d'ells definitiu, jo crec que estan entre els que dic, mentre no hi hagi una actuació legislativa decidida. Sí, jo crec que una mica, efectivament, aquesta sentència que comenta en Cristian és interessant, crec que a més està disponible en el CEMICAL. Sí. I, per tant, recomanable revisar-la i tenir tota la informació. Malgrat tot, us ho mirareu tot i de seguretat jurídica no en tindreu i per la gestió encara menys, perquè, com dèiem, és una cosa que està viva. Tot aquest tema s'està parlant, acabarà segurament amb algun tipus de normativa dictada per l'Estat. I els gestors de recursos humans, jo entenc la pregunta per on va. Jo crec que va en el sentit de què fem amb les ofertes que hem publicat si després resulta que s'acabarà negociant una cosa que potser serà més fàcil o més factible pels nostres interins i interines i mentrestant nosaltres hem publicat l'oferta i ara no sabem si l'hem d'executar o no l'hem d'executar perquè no sabem si després es dictarà algun tipus de consolidació o algun tipus de procediment restringit o què s'acabarà pactant a Madrid, no? Per l'Estat. Llavors, certament és un problema també de gestió de recursos humans, no? Jo, el que deia el Cristian, també és veritat que al final l'oferta pública és un acte administratiu. Si és un acte administratiu, en principi, només es pot suspendre o revisar pels motius legals, per motius jurídics, pels motius que determina la llei, però aquests motius no són criteris d'oportunitat. I ens trobem una mica en aquesta situació, que potser per oportunitat ho suspendríem, però hem de trobar una base jurídica, és a dir, algun motiu en la normativa per poder suspendre o no aplicar aquestes ofertes públiques. I si se'ns passen i se'ns prescriuen i finalment no hi ha possibilitat, imagineu-vos que al final l'Estat no acaba pactant res i deixem escapar la possibilitat de fer aquests processos de consolidació que tenen uns terminis, doncs tornem a tenir un problema encara més gran. Per tant, realment és una situació extremadament complexa i que en moltes administracions locals abasta una part que pot ser el 50% perfectament del personal. Per tant, realment és una situació que espero que se la mirin amb molt carinyo i que ens ajudin a solucionar-la. No? Molt bé, doncs, aviam, hi ha alguna altra pregunteta per aquí? Una mica en aquest sentit. Comenten, si un equip de govern ha pactat amb els sindicats que no s'executin els processos selectius d'algunes ofertes d'estabilització, si ara pel mateix òrgan es pot aprovar la suspensió d'aquestes convocatòries i aprovar-les després pel BOB i el DO. És una miqueta el mateix. La resposta ja l'hem donat, l'ha donat el Cristian i d'alguna manera jo crec que està clar. És un tema, al final és un tema de legalitat. I s'ha de resoldre dins de les normatives que tenim. Que, com deia el Cristian, ens agradaran o no, però hi ha la normativa de procediment administratiu, hi ha la normativa de funció pública i aquí ens hem de moure. Sí, jo només afegiria respecte a això dels pactes amb els sindicats, que recordem el títol amb el qual es pot fer això, que és els criteris generals en matèria d'accés, que són els criteris generals en matèria d'accés. No és una altra cosa. No és una altra cosa. Criteris generals en matèria d'accés. No, perquè d'aquí sempre hi ha el dubte de què són criteris generals. No? Però criteris generals en matèria d'accés jo crec que no abasta coses molt particularitzades, sota el meu punt de vista. I això roça la particularització sobre un personal determinat, que és l'estabilitzar, i sobre una cosa que no és competent, diguem, als sindicats, no? Que és sobre això, sí. Però són els criteris generals.
Exacte. Com que veig que és un tema que realment ens afecta a tots i ens genera molts dubtes, i és lògic, perquè són dubtes no resolts, quan a gestió, que hem de fer ara, també comentava aquesta noia, no? Esperem que el legislador digui alguna cosa, no? Doncs, bueno, estem tots aquí una mica especulant, perquè s'està especulant amb el tema. És que no és que especulem nosaltres, és que s'especula, no? Llavors es diuen moltes coses. Llavors, bueno, mirarem aviam si l'última sessió del seminari d'aquest any el podem dedicar a aquests temes, d'acord? Christian, moltíssimes gràcies, com sempre, perquè ens fas llum sobre totes les novetats, aportant-nos el teu criteri, que bueno, la veritat és que sempre és molt interessant i la veritat és que ens ajudes molt, Christian. Molt bé, doncs moltes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies i fins una altra. Molt bé, doncs reprenem el seminari. Ara tenim l'oportunitat d'escoltar a la Mar Gaia, que si no la coneixeu, ella és fundadora d'Igualando, que és una consultora en temes d'igualtat d'oportunitats entre dones i homes i és una gran experta en temes de polítiques d'igualtat, també en el sector públic. També ha assessorat i coneix molt bé el sector públic i l'administració pública. A la Mar li hem demanat que ens faci aquesta presentació, aquesta ponència, per conèixer el seu punt de vista sobre com tenim actualment els temes en relació a les polítiques d'igualtat entre dones i homes pel que fa concretament. Avui ens centrarem en la matèria dels recursos humans, de la gestió de les persones. També sabeu com han sortit últimament uns reales decretos en l'últim any sobre d'aplicació personal laboral al principi i al final d'aplicació personal laboral sobre com s'han de fer els plans d'igualtat, quina informació han de contenir, com s'han de registrar, etcètera, etcètera, que comentàvem amb la Mar que de forma una mica inexplicable només es preveu el personal subjecte a l'Estatut dels Treballadors i no pel personal subjecte a la BEP, és a dir, pel personal funcionari, però que així és. I, en tot cas, sí que ens convé, jo crec, situar-nos en aquest tema i fer una mica d'autocrítica i autoanàlisi en les nostres organitzacions per saber com estem portant les polítiques d'igualtat i on ens hem de situar. La Mar és una persona que diu les coses molt, molt clares i que les té doncs, molt, molt contrastades i, bueno, i molt treballades. Jo crec que ens farà pensar i que ens donarà motius per posar-nos a treballar. Llavors jo no et robo més temps, Marc, perquè tinc moltes ganes d'escoltar-te. Et deixo el Zoom, tota la maquinària, i després la Marc parlarà més o menys fins per allà a les 12. Llavors de 12 i 12 i mitja ens allargarem una miqueta, farem les preguntes i respostes. Ho recordo en l'apartat de les preguntes. Moltes gràcies i endavant, Marc. Doncs moltíssimes gràcies, Eva, per l'oportunitat i per posar aquest tema, bueno, que jo considero que és vital, no? Com treballem el tema de la igualtat a les organitzacions. És veritat el que deia la Eva, els reals decrets. Bueno, veurem com evoluciona també legislativament aquest tema, no? Però bé, en tot cas, fa referència al 901, no? que parla dels àmbits, no? De la diagnosi, analitzar i demés. Bueno, jo crec que, en tot cas, aquí ens varia poc, no? Perquè les administracions públiques també estàveu fent plans d'igualtat i, per tant, no ens canvia tant aquí la manera de funcionar. És més el tema del, com sabeu, el tema del registre de plans d'igualtat i el tema del 902. Però després veurem, sí, i després parlem. Crec que el 902 també és una oportunitat de poder fer un seguiment de la nostra bretxa a les organitzacions. Bé, doncs ara, si us sembla, començo a compartir-vos pantalla, dir-vos que ja ho sabeu, però en el moment que comparteixo la pantalla i comparteixo la meva presentació, perdo de vista el xat i demés. I, per tant, si hi hagués alguna coseta, tampoc no us podré contestar, però precisament per això hem reservat aquest espai al final. Doncs som-hi i passo a compartir la pantalla. Ara veureu el meu escriptori, però de seguida... Aquí teniu la meva presentació. Sí, Eva, em confirmes que esteu veient el meu PPT, Sí, Marc, sí, ho estem veient. Perfecte, perfecte. Molt bé. Doncs comencem i quan dissenyava
aquesta ponència que m'heu donat l'oportunitat, no? Pensava, bueno, on posem el focus, no? Dèiem, integrant la perspectiva de gènere en la gestió de persones, però en tot cas sí que crec que hi ha un previ, que invertiré uns minutets, del per què de tot plegat, no? És a dir, per què estem treballant aquest tema. I abans, però, m'agradaria una petita reflexió. Això no m'ho trobo tant amb organitzacions públiques, sí, però molt amb l'organització privada. Però, en tot cas, creia interessant, no?, fer-vos aquesta reflexió. Perquè darrerament, i quan dic darrerament em refereixo als darrers anys, m'estic trobant amb organitzacions que diuen no, mira, Mar, nosaltres no volem treballar només el tema de gènere, el tema d'homes i dones, sinó que volem treballar la diversitat, sí, des d'un punt de vista molt ampli. Bé, jo no dic que altres que dimensions de la diversitat i directament de minories s'hagin de treballar, evidentment, però crec que és important partir d'una premissa, que és que quan estem parlant de gènere, quan estem parlant d'homes i dones, de sexe-gènere, després veiem les diferències, estem parlant de la meitat de la població, no? 51-40-49. Per tant, no és un tema de diversitat, sí, és la meitat de la població. D'on ve tot això, no? I per què en algunes organitzacions, que insisteixo, això no m'ho trobo tant a la organització pública, i això ve d'un paradigma o d'un model anglosaxó. Això que esteu veient ara mateix a la vostra pantalla és el model de diversitat de Gardner i Rowe. Són dos especialistes en temes de diversitat, a les quals respecto, evidentment, tanmateix no estic d'acord amb aquest paradigma, no? Fixeu-vos que quan parlen de dimensions internes de la diversitat, el gènere el tenim aquí, no? Com un trosset al pastís. Tenim el tema de l'edat, tenim el tema de la religió, filosofia, ètnia, aquí podríem parlar de cultura, de discapacitat o d'orientació sexual, d'acord? I dic que crec, sí, que no és una manera d'abordar el tema en tant i en quant, sí, sexe-gènere és la meitat de la població i, per tant, crec que hauríem d'abordar-ho si volem abordar altres aspectes, evidentment, però el gènere sempre d'una manera transversal. Sí. Us poso un exemple, no? amb el tema de l'edat. Acostuma a passar que quan les persones fan més avenços a les seves trajectòries professionals, és majoritàriament amb una edat de 35, 45, potser l'administració pública se us allarga una miqueta més, però bàsicament sí, és en aquest moment de la vida on les persones fan més avenços de la seva trajectòria professional. En tant i en quant, sí, i veurem després, no?, com afecta el tema de la conciliació i que afecta d'una manera diferent a homes i a dones, en el cas de que una persona decideixi tenir criatures, decideixi tenir descendència, és precisament en aquesta franja de la seva vida quan disposa de menys temps, no? I, per tant, menys temps per invertir en la seva trajectòria i en el seu futur professional, no? Per tant, fixeu-vos com aquí, quan creuem aquestes dues variables, el que és gènere i el que és edat, sí, no té la mateixa manera de funcionar en homes i en dones. L'altra cosa és que les carreres professionals, evidentment, han d'integrar aquesta perspectiva de gènere i aquest respecte pel cicle vital, sí? Però ara per ara no afecta de manera igual a homes que a dones. Per tant, crec que és important que treballem altres dimensions en aquest sentit, però només la reflexió al gènere d'una manera transversal. Dit això,
només volia fer aquesta prèvia. Comencem per el que seria el principi que us deia de tot plegat. I ho dic perquè quan estem parlant d'homes i dones en moltes ocasions veureu que si parla de sexe, en altres es parla de gènere. Crec que és important definir aquests dos conceptes. El gènere són les diferències biològiques entre dones i homes. Dones i homes tenim biologies, tenim cossos diferents. Mentre que el gènere és una construcció social i cultural, basada en aquestes diferències biològiques, però en tot cas el gènere assigna diferents actituds en P i actituds en C a homes i a dones, no? Diferents característiques, ja siguin característiques emocionals, característiques comportamentals, etc. I per tant el gènere és una construcció social, sí? I que són variables que dependran d'aquesta cultura i per tant dependran de la societat i del context, no? Del context social i del context històric. Per tant, aquesta diferència entre sexe i gènere. En tot cas, d'aquests estereotips de gènere, entenent els estereotips de gènere com aquestes etiquetes, sí, aquestes imatges simplificades que atribueixen això, quines actituds en C i quines actituds en P aquella societat creu que tenen o que han de tenir o com s'han de comportar homes i dones, d'aquests estereotips de gènere es deriven aquests rols de gènere, no? És a dir, aquells comportaments que una societat considera correctes, considera adequats o s'espera d'una persona per raó del seu sexe. Per tant, comportaments que s'adscriuen i que es consideren correctes per dones i per homes. Us he posat aquí alguns exemples que en ocasions, no? Bueno, aquests estereotips de gènere estan superats. Seria fantàstic, però per desgràcia no. Us he posat aquí alguns exemples, no? D'aquests estereotips de gènere. És una infografia de la ONU i aquí tenim alguns exemples, no? Les dones doncs, més tendres, no? Entenent com aquestes característiques més emocionals, més sentimentals, més dèbils, mentre que als homes se'ls atribueixen unes característiques com més dinàmic, més dominant, més racional. Vale? Per tant, aquests estereotips de gènere, sigui que són la base de com estem socialment en aquest tema i, evidentment, també en el mercat laboral. I us poso alguns exemples simplement perquè veieu, no? Doncs coses que han estat passant a la nostra societat, un clar reflex d'aquests estereotips de gènere i que hi estan, no? 2014, vull dir que això ja fa uns anyets i afortunadament, bueno, ja ho veiem menys, no? Però en tant en quant algú fa alguna patinada d'aquest estil, fixeu-vos, aquesta notícia és real, és un gran centre comercial que obre les seves portes un dia a les 10 del matí i penjades, sí? Els penjadors apareixen aquests bodys que vosaltres no veieu aquí les lletretes, però el body blau diu inteligente como papá i el body rosa diu guapa como mamá. Un clar exemple, no, d'aquests estereotips de gènere i, com veieu, bueno, la seva muntà rebombori important a les xarxes socials i a partir d'aquí es van retirar. Un altre exemple és una campanya també d'un gran centre comercial del dia de la mare. Aquesta és una campanya del 2019, vull dir, perquè el 2014 ens pot quedar ja una mica lluny, però el 2019, fa quatre dies. I fixeu-vos que és una campanya que jo crec, quan la vaig veure, vaig tenir com un sentiment contradictori, no? Perquè, per una banda, dir, bueno, la veritat, no? Us ho dic així, tal qual, me sembla una anècdota de patat monumental, però, per una altra banda, sí, crec que està feta amb bona intenció, però, en tot cas, sí, quan mirem aquesta perspectiva de gènere, que ara en parlarem, doncs, evidentment, com us deia, considero una metedura de pata monumental, no? Fixeu-vos, Dia de la Madre,
Ahora 97% entregada, 3% egoísmo, 0% quejas, ¿no? No deixa més que alimentar aquest estereotip. I després, exemples d'aquests llibres. Aquests llibres jo els vaig trobar en una llibreria fa un parell d'anys o així, i mentre estava preparant aquesta ponència vaig pensar, a veure si estàs posant coses, Marc, que ja no toquen, no? Doncs no, són llibres que encara els podeu comprar. I fixeu-vos en les portades, no? És a dir, com aquestes portades... I ara el que m'agradaria és que quan us expliqui això, ja sé que són exemples, sí? Que estan fora del vostre àmbit de treball, però crec que és important que fem la reflexió de en algun moment donat nosaltres podríem plantejar una cosa així, no? I ho dic perquè tot el tema de la manca de perspectiva de gènere i aquests estereotips de gènere funcionen a nivell inconscient. Jo soc psicòloga de formació. Per tant, funcionen a nivell inconscient. Per tant, és important elevar la consciència. Llavors, com us deia, els llibres, bueno, són uns llibres com de gestió, gestió empresarial, de gestió del coneixement. Llavors, tenim un llibre que es diu Una cosa a la vez, i quan tenim una senyora en la portada d'aquest llibre, fixeu-vos no? Que està com així com dividida. Llavors, aquí té el seu àmbit professional, laboral, i té aquí un bloc de notes, té un portàtil, està fent una presentació, però després té, sí, el seu alter ego, que és la part familiar, domèstica, la personal, ja, aquí ja no hi és, no? No entra. I fixeu-vos, no? Pues hi ha una bebè, la compra, diferents coses. Vale? Per tant, tenim aquesta persona dividida, no? Entre els diferents àmbits de la ciutat. Quan resulta que a la portada tenim una figura masculina, un llibre de mindfulness eficaç, bueno, ve a ser una miqueta el mateix, el llibre és també per a vivir i treballar millor, per tant, també és un tema de gestió del temps, però amb aquesta pàtina de mindfulness, fixeu-vos, perdoneu, que tenim un senyor a la portada, és veritat que té moltes coses, que sembla un pop. Tenim un portàtil, tenim una targeta de crèdit, tenim un mòbil, tenim una tablet. I a l'altra banda, sí, el que tenim, fixeu-vos que tenim fins i tot una cerveseta, que tenim per aquí. Però no tenim una cerveseta o un cafè, no sé el que és, però en tot cas no tenim aquest àmbit, sí, de responsabilitat, de tasques de cura i més. Vale? Per tant, fixeu-vos com en el dia a dia tots aquests estereotips de gènere els tenim absolutament integrats. Com a exemple, que a mi em sembla tremenda, és la campanya que s'hi va fer el 2017 de prevenció de l'alcoholisme en joves, i la campanya inicial eren aquestes dues imatges que teniu aquí sobre. Sí? Fixeu-vos, el 68,2% de los menors d'edat ha consumit alcohol, pam, pam, pam. Su consumo, quan tenim la imatge d'un noi, su consumo continuado ocasiona daños físicos y genera conflictos familiares. Ok, anem a la imatge de la noia, el 68,2%, missatge del mateix. Tras su consumo se constata un mayor número de relaciones sexuales sin protección o no consentidas. Tremendo. Absolutament tremendo. D'acord? És a dir, on estem posant el focus, ja sé que no és el tema d'avui, d'acord? Ni la violència de gènere, però on estem posant el focus, sí? Culpabilitzant a la víctima, no? d'una relació sexual no consentida. Per tant, evidentment, va haver molt rebombori aquí i fixeu-vos que al final la pantalla i la campanya en la imatge de la noia va acabar d'aquesta manera. Su consumo continuado afecta órganos que están en desarrollo, hígado, páncreas. Us poso aquests exemples perquè deixen constància, no? Com realment hi ha un tracte diferencial
d'homes i dones, aquests estereotips de gènere, i en el cas més extrem, si estiguéssim parlant de violència, de sobre, sí, la culpabilització de la víctima. Si ens anem a aspectes més de l'àmbit educatiu, m'agrada especialment la tesis doctoral d'Ana López Navajas. Us posaré l'enllaç, que ara veig que no us he posat aquí l'enllaç a la tesis doctoral, us he posat la captura de pantalla. És la tesis doctoral d'Ana López Navajas ve a analitzar els referents femenins que tenen els nois i les noies de l'ESO actualment en els seus llibres de text. I us la posaré, bueno, si us ve de gust, és molt interessant de llegir-la i, en tot cas, en resum, el que diríem és que de mitjana l'aparició de referents femenins en els llibres de text de l'ESO no arriba al 20%. No? Per tant, al final el que veiem és que també, sí, aquesta invisibilització i aquests estereotips de gènere es traslladen a l'àmbit educatiu. No? Jo, si em permeteu, i aprofito quan me donen l'oportunitat de fer una conferència, reivindico la figura, la gran figura de Mileva Maric, no sé si la coneixereu, en tot cas en els llibres de text no apareix. Mileva Maric era la primera dona d'Albert Einstein, gran matemàtica, i probablement aquí Rosa Montero, en un article del País, es fa ressò d'això, i probablement hi va realitzar tots els càlculs matemàtics de la teoria de la relativitat. I és una figura absolutament invisibilitzada i que no coneixen ni les nostres nenes ni els nostres nens, no? Però al final el que suposa és que les nenes, quan parlem de que no hi ha nenes amb vocacions STEM, amb vocacions científico-tecnològiques, doncs també és que les nostres nenes no tenen aquests referents. En tot cas, i per acabar ja amb el tema dels estereotips de gènere, em sembla absolutament rellevant aquesta investigació publicada el 2007 a la revista Science, en la qual deixa ben clar que aquests estereotips de gènere s'integren a la identitat d'una criatura al voltant dels 5 anys. És a dir, al voltant dels 5 anys, sí, una criatura ja sap què vol dir ser nena, què vol dir ser nen, i per tant què vol dir ser un home o què vol dir ser una dona a la nostra societat. Us estic explicant tot això, us dic que és el perquè de tot plegat, perquè veurem després com això, evidentment, es trasllada a les nostres vides, en tant i en quant hi ha processos de socialització diferenciats entre nens i nenes, i en tant i en quant se trasllada a la nostra vida com a persones adultes, també es trasllada a la nostra vida professional i al mercat laboral. Dit això, un altre concepte em sembla molt important i que al final també és la base del que estem parlant, no? És que què vol dir perspectiva de gènere? La perspectiva de gènere és prendre en consideració, és a dir, contemplar aquestes diferències socioculturals que hem parlat, aquesta construcció de gènere i aquests estereotips de gènere i aquests rols de gènere, amb allò que estiguem treballant, en aquella anàlisi, en aquella planificació, en aquell disseny de polítiques, en aquest cas que ens ocupa a nosaltres, de disseny de gestió de persones, i per tant tenir en compte, sí, integrar aquesta perspectiva en el disseny d'aquestes polítiques i d'aquestes actuacions. És a dir, imaginem, dissenyem una política de gestió de persones i ara a partir d'aquí, X, vale? Anirem posant diferents exemples al llarg d'aquesta estoneta. I a partir d'aquí és plantejar-se, molt bé, i aquesta política que posem a casa nostra afecta de manera igual a homes i a dones? Si és una política que pretenem que es beneficiïn les persones, es beneficien igual homes i dones? I per tant, explicat d'una manera
molt senzilleta, si em permeteu, però això seria perspectiva de gènere i anirem posant diferents exemples. Un exemple, no del vostre àmbit, però de l'àmbit d'educació, poso moltes ocasions perquè m'hi ve molt bé per explicar, per il·lustrar què és això de la perspectiva de gènere, doncs també en l'àmbit educatiu és el tema de la població diagnosticada amb sobredotació intel·lectual. Mireu, actualment, de la població diagnosticada amb sobredotació intel·lectual, estem parlant de que és aproximadament un 30-35% nenes, 70-65% nens. I el coeficient intel·lectual té un comportament de campana de Gauss, d'acord? O sigui, té un comportament estadísticament normalitzat. Vull dir que aquestes... I no hi ha diferències entre sexes. Vull dir que aquí hauria de ser 50-50. Per tant, si el que tenim diagnosticat és un 30% de nenes, 70% de nens, aquí hi ha alguna cosa, no? I és perquè en la detecció i en la diagnosi de nens i nenes amb sobredotació intel·lectual no s'incorpora la perspectiva de gènere. En aquest sentit, si us interessés, perquè tingueu curiositat, us aconsello els papers de Ruth Pérez, que és catedràtica de psicologia evolutiva de l'educació i especialista en psicologia i en sobredotació intel·lectual, i és una professora de la Complutense de Madrid. I el que ve a dir la Luz Pérez, entre d'altres coses, és que les noies amb sobredotació intel·lectual prefereixen no mostrar, sí, aquestes altes capacitats per por a ser refusades socialment, no? I a més, les senyals, no m'allargaré en aquest sentit, que tenim el temps limitat, però les senyals que donen nens i nenes amb sobredotació intel·lectual són diferents, però que en tot cas, sí, responen a un estereotip de gènere de com aquests nens i aquestes nenes creuen que s'han de comportar com nens, que s'han de comportar com a nenes i, per tant, quins són aquells comportaments que poden posar en risc la seva acceptació social. El fet de no incorporar la perspectiva de gènere ens pot portar a discriminacions indirectes. I en aquest sentit hem de definir què és una discriminació directa i què és una discriminació indirecta. Definirem discriminació directa quan hi ha una situació, aquí us he posat una retribució, sí? Diferent, perquè parlarem després de retribució, però és igual, una retribució o una situació diferent per dones i homes, que en aquest cas, i ara ja n'estic posant el focus en el que seria el mercat laboral, presenten unes característiques personals i professionals diferents, però la variable per aquesta diferent remuneració o aquesta diferent adscripció a categoria professional és només el sexe. Per tant, aquí estaríem parlant d'una discriminació directa. I parlarem de discriminació indirecta quan aquesta adscripció o aquesta diferència salarial s'explica per característiques personals i laborals diferents, però que tenen, sí? Que tenen factors de caire sociològic. Perdó. És important el tema de la discriminació indirecta perquè la majoria de vegades, si no totes, la discriminació indirecta sorgeix per pràctiques que aparentment ens semblen neutres, però que situen a un dels col·lectius, i en aquest cas, evidentment, les dones, en una situació de desavantatge respecte als homes. Per tant, incorporar o no incorporar, vaig a dir-ho al revés, no incorporar la perspectiva de gènere, doncs, segons quines pràctiques aparentment neutres, pot portar a discriminacions indirectes per raó de sexe o per raó. Bé, explicats els conceptes, anem a entrar a veure quin és l'estat de la qüestió al mercat laboral, sí, al mercat laboral a nivell macro i després fem un zoom amb el vostre àmbit, amb l'administració pública.
Fixeu-vos que això és de l'Observatori, del darrer informe, sí, de desigualtat salarial de l'Observatori de Treball. I aquí les fonts us les he posat, us les he linkat aquí perquè teniu la font, ja sigui l'últim informe de l'Observatori de Treball o bé l'últim informe de Dones i Treball de l'Institut Català de les Dones. En tot cas, fixeu-vos que quan parlem de taxa d'activitat, les dones tenen una menor participació en el mercat de treball, amb taxes d'activitat considerablement més baixes que els homes i, clar, evidentment, conseqüentment, presenten menors taxes també d'ocupació. Per altra banda, veiem que les dones treballen en major mesura que els homes a temps parcial. Veiem que la taxa de parcialitat de les dones triplica, sí, la dels homes. I és cert que una de les causes és que dediquen més temps a activitats no remunerades. Per tant, el treball domèstic, el treball de cura, i que socialment no es reconeix com a treball productiu. Però, en tot cas, crec que és important destacar que les dades de l'EPA, quan pregunten quin és el motiu per treballar jornada parcial, el primer motiu no és la conciliació, eh? El primer motiu és no haver trobat una feina jornada completa. El segon motiu és la conciliació, d'acord? I ho dic perquè em sembla important destacar això, perquè la jornada parcial i després quan parlem de reducció de jornada no és una opció lliure, sí? No és una opció lliure. És una opció de ho he de fer així perquè no tinc una alternativa per poder arribar a tot i per poder atendre, sí, les responsabilitats domèstiques i de cura. En tot cas, crec que és important destacar, i ho dic perquè segurament això també ho veieu a l'administració pública, que en relació al nivell educatiu les dones tenen majors resultats, no? I aquí és independent de la seva participació en el mercat laboral. Veiem que la taxa d'abandonament prematur dels estudis és inferior en les dones, veieu aquí, és inferior en les dones i, d'altra banda, la proporció de dones amb estudis superiors és més elevada en els homes, tant en la població ocupada com en la població no ocupada. Actualment, les dones suposen al voltant del 60% de l'alumnat que finalitza una carrera universitària. Per tant, aquí estaríem parlant també, i aquí sí que també m'agradaria, no, que féssiu aquest exercici de mirar una mica, d'escanejar, sí, les vostres plantilles, de dir, si parléssim de subocupació, és a dir, estar ocupant un lloc de treball pel qual aquella persona està sobrequalificada, doncs segurament trobaríem majors taxes de dones. Com us deia, posem el zoom, d'acord? I aquesta informació l'he tret de la pàgina del web de l'anàlisi d'ocupació pública, dades, aquest és l'informe del 2020 amb dades del 2019, d'acord? Tampoc no crec que la foto hagi canviat massa, aquestes són les dades més recents que estan publicades. Després fem una anàlisi, he fet una mica d'anàlisi per percentatge, eh? Però en tot cas fixeu-vos que el vostre sector és un sector evidentment femení. Aquí teniu les dades absolutes, que en percentatges suposaria un 62% de dones i un 48% d'homes. Entendrem la paritat com el 60-40, és a dir, no més de 60% d'un sexe ni menys del 40%. Per tant, aquí estem parlant del 62-48, sí que és cert que prop de la paritat, però és un sector globalment amb més presència femenina.
Dos aspectes que hem de parlar a nivell de mercat laboral, un és la segregació horitzontal i un altre és la segregació vertical. La segregació horitzontal és la distribució de no uniforme de dones i homes en un determinat sector. Ja hem vist que el vostre sector és un sector amb més presència femenina. En tot cas, generalment, la segregació horitzontal fa que les dones es concentrin en llocs de treball que es caracteritzen per una remuneració i un valor social inferiors. Això a nivell sectorial, sí? Si després ens anem a les organitzacions, doncs també teniu aquesta segregació horitzontal. Exemples, les vostres OACs segurament estan feminitzades. Aquells llocs de treball vinculats a allò social, sí? Una educadora social, i dic una educadora social perquè són llocs de treball eminentment femenins. Per una altra banda, si ens anem al vostre departament TIC, és molt probable que estigui masculinitzat, o si ens anem a la brigada, també estarà masculinitzat. Marc, perdona un moment. Sí. Se sent un soroll de fons que probablement és el micro. Ah. I... com un... sí. A veure com puc fer. Pot ser que sigui el ventilador de l'ordinador, eh? Ah. Ara no se sent. Ara? Ara millor, sí. Sí? Val, sí, si no m'avises. Igual és el ventilador de l'ordinador, sí? Que a vegades... Ah. Se sent com uns, sí, com un soroll de fons, no se sent nítid, però no sé si és això. Vale. O el micro. Com encara se sent, Eva, que no sé com podem fer. No, era només per si ho tenies a mà, si era això ara que estàs agafant, perquè a vegades pensava si t'estava tocant la pell o la samarreta, que de vegades fa soroll. Vale. Se sent encara, Eva? Aviam? Se sent encara? Ara no el sento. Val, perfecte. Si molestés molt, m'avises, sisplau. Vale, doncs parlàvem d'aquesta segregació horitzontal que és a nivell sectorial, però també dintre de les organitzacions. No? Per què aquesta segregació horitzontal? No m'allargaré, però són aquests estereotips de rols de gènere que hem parlat abans, no? Que determinen aquest paper que dones i homes fan a la societat. Ara bé. Crec que és important destacar que hi ha una sèrie de valors tradicionals sobre les feines que poden desenvolupar dones i homes. Això fa doncs, que homes i dones facin una elecció, nois i noies també facin una elecció. I ho dic perquè moltes vegades aquesta segregació horitzontal que ens trobem a les organitzacions és una herència també no? dels estudis que han escollit nois i noies, però que facin una elecció formativa basada en aquestes suposicions d'arrels, no? Ara bé, sí, el que crec és que és important sí, que tinguem clar que hi ha una correlació, és una relació de correlació, no de causalitat, però sí que hi ha una correlació entre prestigi d'aquella ocupació i, per tant, prestigi i retribució i masculinització. Els sectors feminitzats habitualment presenten menor reconeixement social i, per tant, retribucions inferiors amb aquells que estan masculinitzats. Les competències, les habilitats i els esforços de les dones sovint estan infravalorats o directament invisibilitzats. Ara m'aniria, per exemple, a les descripcions de llocs de treball. Tenim visibilitzades aquelles competències, aquelles habilitats pròpies, sí? D'aquells llocs de treball feminitzats. Estic pensant en una educadora social que en el seu dia a dia presta servei i tracta amb col·lectius especialment vulnerables i, per tant, hi ha una competència importantíssima que és la empatia, evidentment, però també hi ha un tema de gestió emocional que és molt important. Amb una UAC, sector també molt feminitzat, aquesta gestió emocional de l'estrès
davant, sí, d'una persona que ve a plantejar una queixa i que ve enfadada, es contempla dintre aquesta gestió emocional, es contempla dintre de la descripció de lloc de treball? I us ho poso, sí, d'aquesta manera més tan concreta, perquè després, evidentment, sí, quan parlem de valoració de llocs de treball, doncs es tenen en compte aquestes competències també, tant en les DLTs com amb, amb aquestes valoracions. No? Perquè el que acostem a veure és, com us deia, que aquestes competències, aquestes habilitats, sovint estan infravalorats i, per tant, invisibilitzats. No? Per tant, els treballs, sí, que tendeixen a valorar-se menys socialment i, per tant, econòmicament, són els de les dones. Poso un exemple, no? El sector TIC, que és un sector molt masculinitzat, també perquè veu d'aquesta segregació horitzontal en l'àmbit educatiu, en l'àmbit dels estudis que es cullen nois i noies. Però, per si teniu curiositat, hi ha aquí algú del sector, l'àmbit tecnològic i de la informàtica als anys 60 era un sector eminentment feminitzat. No? Hi ha un llibre de Mary Hicks molt interessant en aquest sentit. No? A mida, sí, que aquest àmbit agafa rellevància, importància en el sector empresarial, en el sector econòmic i en el sector de les organitzacions, és quan llavors hi ha aquesta deriva cap a la masculinització de l'àmbit. Bé, un altre concepte, sí, que també us afecta, ara us ensenyaré alguns números que he fet, és la segregació vertical. La segregació vertical és la distribució tan poc uniforme de dones i homes, però si en la segregació horitzontal estàvem parlant de sectors d'activitat o departaments o àrees de l'organització, en el cas de la segregació vertical el que estem parlant és en diferents nivells, categories, jerarquia, això m'ho dic així perquè em sembla que no m'encanta, però queda més clar, diferents jerarquies de l'organització. Per tant, les dones es concentren en llocs de treball amb qualificació més baixa, els homes es concentren, o hi ha major concentració d'homes en llocs de treball més alts en l'estructura ocupacional i, per tant, evidentment, també això es tradueix en trajectòries professionals diferents i també en nivells salarials diferents. Aquí tindríem la que segur que coneixeu, que és la teoria del sostre de vidre, no? Que és aquesta barrera invisible que dificulta l'accés a les dones als nivells de decisió i de responsabilitat més alts en una organització. Que és la, suposa també la penalització laboral de les dones, també com a conseqüència també de la seva maternitat i de la major dedicació a la cura i a les responsabilitats familiars. Però em sembla també important posar de relleu el que és el terra enganxifós. No? El terra enganxifós és aquella barrera invisible que es basa en que les tasques i les càrregues que culturalment s'associen a les dones i que impedeixen el desenvolupament de la seva carrera professional. No? És una barrera invisible relacionada amb la segregació ocupacional i la baixa qualitat de l'ocupació, sí? I que evidentment està molt, molt determinada per aquesta divisió sexual del treball. No? Crec que és important també aquest anàlisi de terra enganxifós, perquè el terra enganxifós el que fa és, com bé diu, no? la pròpia expressió, no permetre, sí, aquesta ascensió, aquest desenvolupament de trajectòria professional, no? Sinó que el baix nivell d'ocupació de les dones el que fan és que les mantenen enganxades al terra. A partir de l'IDESCAT, sí, això és l'informe de l'Institut Català de les Dones, doncs veiem, sí, aquesta segregació horitzontal, aquesta segregació vertical, veiem que la presència
de dones, això és a nivell macro, a nivell general de mercat laboral, doncs no arribar al 40% en nivells de direcció i gerència. Si ens anem a l'administració pública, aquesta és la captura de pantalla que us he ensenyat abans, en els nombres absoluts, i a partir d'aquí doncs he fet quatre números que creia que era important reflectir. Fixeu-vos, sí? Hem dit abans en nombres absoluts, aquí teníem els nombres absoluts, si calculem els percentatges de dones i homes sobre el total, tenim un 62% de presència femenina, 38% de presència masculina. Us he calculat els percentatges segons modalitat de vinculació amb l'organització, però me'n vaig directament cap a dalt. I quan veiem que altres directius, sí? És a dir, aquí teníem el total, associats, temporals, personal indefinit, personal interí, funcionarat eventuals, i quan anem a altres directius i directives, fixeu-vos com el percentatge s'ha invertit. I en la població d'altres directius, que estem parlant d'una població en nombre absolut de 1.313 persones, el 38% són dones i el 62% són homes. Fixeu-vos la inversió del percentatge. Per tant, això és un exemple claríssim d'aquesta segregació vertical. He anat una mica més lluny i he cercat la classificació del personal segons els grups de titulació. No? Per tant, vostres grup A, que teniu els subgrups A i 2, el C. Veieu una altra vegada, en el total és el mateix, 62-38, i quan pugem al subgrup A1, tenim un 58% de presència femenina, 42% de presència masculina. Veieu que no és tan radical com aquell gir de percentatge que hem vist quan hem parlat de direcció, però, en tot cas, no, aquí hi ha un descens de la presència femenina respecte al total. Aquí segur que vosaltres trobareu l'explicació, que vosaltres coneixeu les vostres cases i el vostre sector. Però a mi m'ha cridat l'atenció aquest subgrup A2 amb un 79% de presència femenina, 21% masculina, no? I aquest salt cap a l'A1, en el qual minva molt més la presència femenina. Bé, en tot cas, dues reflexions, i us he posat a l'enllaç aquests articles, aquestes investigacions, perquè em sembla interessant convidar-vos a la reflexió. Un és un article publicat a Science, com veieu. És una investigació en la qual el que diu és que en professions en les quals hi ha presència femenina, en aquest cas en l'article diu que ja s'ha incrementat la presència femenina, la investigació està feta amb el col·lectiu de veterinària al Regne Unit perquè ha tingut un increment molt important de la presència femenina en aquest àmbit. No? I, per tant, moltes vegades el que pensem o el que es creu és que amb presència femenina o amb aquesta presència femenina paritària ja hem assolit la igualtat. I no, la presència femenina és condició sine qua non, evidentment, però no és suficient. És a dir, continuem veient aquesta segregació vertical i un exemple és el vostre sector, és el vostre àmbit. Però a més, aquí, en aquest article, hi ha un altre aspecte que és molt important, que és precisament aquelles persones que creuen que la igualtat de gènere ja s'ha assolit
són aquelles que de manera inconscient perpetuen, sí, aquesta desigualtat. I en aquest mateix sentit, hi ha una altra investigació del Regne Unit que, veieu que diu, el biaix de gènere, no?, segueix present, segueix viu, i precisament per les persones que creuen que ha desaparegut o que ha mort, no? Diu aquí, que ha desaparegut. Per tant, d'aquí trauria una primera reflexió. És a dir, i això us convido sempre a totes les organitzacions, no us plantegeu si teniu o no teniu biaix de gènere. Partiu de que teniu biaix de gènere. I a partir d'aquí, sí, la idea és anem a investigar, anem a veure, sí, on està aquest biaix de gènere en les nostres polítiques de gestió de persones. Perquè el biaix el teniu segur. Un exemple, sí, de com incorporar, i us volia compartir una inquietud que tinc. Estic cercant investigació al respecte, però ja em permetreu compartir-vos aquesta inquietud que tinc, perquè crec que segurament potser podeu aportar-hi. Mireu, en aquest sentit hi ha metanàlisi. Vam estar treballant amb la Eva un recull de bibliografia o articles que pensàvem que us podien interessar. Us els he posat també a la presentació, però hi ha un que a mi me sembla importantíssim, que és el Estereotipos de Género en el Trabajo, que ha publicat per Google, de la gran doctora Vilaret. No? I ho dic perquè en el seu llibre també recull. No? Des d'un punt de vista, i fixeu-vos que això és gènere, sí? Davant d'una oferta de feina, una convocatòria de feina, i més igual que sigui externa o que sigui interna, el que s'ha vist, i en aquest sentit hi ha metanàlisi, és que les dones es postulen quan perceben, sí? No estic parlant de decisions amb el frontal, estic parlant de budells, eh? Quan percebem que complim gairebé amb el 100% dels requisits, 90 i alt. És a dir, el nivell, sí, d'autoexigència és major. En el cas dels homes, el que s'ha vist és que es postulen quan perceben, de nou, és un tema de budells, que compleixen amb aproximadament el 65% dels requisits. Per tant, un primer aspecte, sí, que hem de tenir clar quan parlem de selecció i contractació és com publiquem aquelles convocatòries. D'acord? Una cosa és allò que és requisit i una altra cosa és allò que és valorable. Allò que és valorable no pot estar com a requisit. Eh? Perquè si no, si pensem en la selecció i en la contractació com si fos una canonada, sí? És important que en el caudal d'aigua entri. No? I per tant, si aquesta convocatòria de feina no incorpora aquesta perspectiva, es postularan menys dones. Insisteixo que això m'és igual que sigui una selecció, que sigui una promoció interna, més exactament igual. Per tant, aquesta primera lectura. No? Després, el procés de selecció. El procés de selecció també està impregnat d'aquests estereotips de gènere, no? Hi ha estudis al respecte que en una entrevista de feina les dones a l'hora d'explicar, sí, allò que han assolit ho explicaran en primera del plural, mentre que és més probable que els homes ho expliquin en primera del singular. Per tant, fixeu-vos que com s'associa, i en aquest sentit, el professor Chamorro Premusi, que és un professor de la Universitat de Columbia, té bibliografia també molt, molt interessant, no? De quines competències, quines habilitats o inclús quina manera de comunicar-se atribuïm al lideratge, d'acord? Perquè s'atribueix al lideratge, i ara estic parlant, no?, d'aquesta expressió en una entrevista, s'atribueixen aquelles competències més d'acció
de fer, sí, de posar-me davant, s'atribueixen a aquests aspectes al lideratge, no? I, per tant, no incorporen aquesta perspectiva. I aquí us recomano, sí, llegir articles de Chamorro, la seva bibliografia inclús té un temps, no? Però en tot cas, el que ve a dir això, no? Mentre associem aquestes competències del lideratge, les associem a la masculinitat, les dones estaran fora, no? Per tant, hi ha un aspecte qualitatiu de com entenem el lideratge a casa nostra molt important. A partir d'aquí, sí, algunes cosetes, posar zoom en el vostre àmbit. Ja hem parlat, no?, d'aquesta oferta de treball. He fet una mica, sí, he tafanejat una mica. I, per exemple, aquí tenim una oferta de treball amb les competències, sí, que es consideren per, en aquest lloc de treball era per una persona treball social. Veieu aquí el perfil professional de treball social. I sí que és cert, no?, que surt aquesta empatia que parlem abans, però potser es podrien visibilitzar i posar en valor altres competències pròpies d'aquests llocs de treball, com parlàvem abans, no? La resiliència, el control emocional i altres moltes són imprescindibles en aquests llocs de treball. Després, en el vostre cas, no? Teniu proves, teniu temaris. Incorporem la igualtat d'oportunitats de dones i homes en els temaris? No sé si ho esteu incorporant d'una manera que tingui aquell espai que cal, no? Sí que he trobat, sí, doncs, en aquest temari, el tema 24, doncs hi ha el dret personal, deures de personal, incompatibilitats, i sí que hi ha mesures d'igualtat per raó de gènere. Com no he pogut accedir al temari, no he pogut arribar, no m'ha estat possible arribar més lluny, no? Però en aquest cas crec que és absolutament imprescindible si volem integrar la igualtat dintre de la cultura organitzacional, doncs els temaris són una excel·lent oportunitat per començar a posar aquest tema sobre la taula, i al final és donar-li, si creiem que és important, doncs donem-li realment aquesta importància i aquesta visibilitat en els temaris, no? I després, doncs, evidentment, teniu tota una sèrie d'instruccions per l'actuació dels membres dels òrgans de selecció de personal, i en aquest sentit, aquests biaixos de gènere existeixen, i per tant prendre consciència de que existeixen i a partir d'aquí posar mesures per minimitzar-los. Una de les mesures que crec que són importants per minimitzar-los és que els tribunals de selecció siguin paritaris en homes i en dones. I això normalment no passa, i no passa també, com a mínim el que m'he trobat jo en el vostre àmbit, és que els tribunals moltes vegades estan conformats, doncs, depenent del lloc de treball, no? Crec que aquí se li hauria de fer una volteta de com podem assumir, com podem aconseguir que aquests tribunals siguin paritaris en la mida del possible, no? I que, per tant, sí, en aquests tribunals hi hagi aquesta mirada. Compte que el fet de que siguin paritaris en presència de dones i homes no garanteix que s'integri aquesta perspectiva de gènere. Hem de pensar que dones com homes som un producte social. Per tant, també les dones no estem lliures d'aquest biaix de gènere. Per tant, crec que és absolutament imprescindible formar a les persones, membres d'aquests òrgans de selecció, formar en igualtat d'oportunitats, fer-los conscients d'aquests biaixos de gènere, que això estigui molt preparat i de manera acurada en aquestes entrevistes de selecció.
Bé, un altre àmbit, no?, que crec que és important treballar en les organitzacions és l'organització del temps de treball. Segur que no us descobreixo absolutament res si us dic que les mesures de conciliació que teniu a les organitzacions majoritàriament en fan ús les dones. Permeteu-me que vaig a mirar com vaig a temps. Ara, és que a vegades em poso a parlar i perdo una mica la noció del temps. Us deia això, no? No us descobreixo res, no? Un indicador de corresponsabilitat són les excedències, no? O sigui, agafem les excedències per cura de filles i fills o per familiars dependents, més igual. Veiem que a Catalunya, durant el 2019, el 92,53% de les excedències per cura de criatures ha estat de dones, el 79% d'excedències per cura de familiars per dones. I, per tant, aquesta dificultat per conciliar, que a mi no m'agrada la paraula conciliar. Deixeu-me un moment aquest parèntesi. Mireu, etimològicament, conciliar és posar d'acord dos àmbits, dues posicions, doncs, no sé com dir-ho, inicialment contradictòries, no? o poc reconciliables. Per tant, em sembla sí que la paraula no està ben escollida, no? Perquè ja partim d'un mapa mental en què anem a veure com fem o com conciliem esferes de la vida que a priori les entenem com a contradictòries o com a quitxó. ¿Vale? Per tant, bueno, dit això, no m'agrada la paraula, però sí que és veritat, sí, que quan parlem d'aquest equilibri, sí, parlem de conciliació. Per tant, la dificultat per equilibrar, no, les diferents esferes de la vida, la distribució desigual de les responsabilitats familiars, no hi ha dubte que influeixen en la trajectòria professional, no? La reducció de jornada, el treball a temps parcial, dèiem la conciliació com a segon motiu, no ens oblidem d'això, però la reducció de jornada al final és un recurs per poder atendre, sí, les responsabilitats familiars, domèstiques i de cura. I, per tant, això es tradueix en s'enlenteixen o es congelen les carreres professionals i, evidentment, després, com veurem amb la bretxa salarial, doncs és un dels motius de bretxa salarial. Aquí us he posat l'enllaç a l'informe. En tot cas, sí, quan veiem les hores dedicades a les activitats domèstiques en un dia feiner, doncs veiem que les dones fan moltes. Simplement us he posat això perquè il·lustra molt bé les persones ocupades a temps parcial depenent, no? I sent el motiu, aquí sí que està cribat, sent el motiu tenir cures de persones dependents. I fixeu-vos que està per franges d'edat, i aquí la franja d'edat és dels 35 als 45 anys, és l'etapa de la vida, no?, en què s'ha d'invertir més temps en cura, especialment quan hi ha criatures. I, per tant, fixeu-vos en l'afectació en la trajectòria professional en aquest sentit. Les hores dedicades, que ja n'hem parlat. I aquesta us l'he posat perquè m'ha semblat curiosa. Aquestes, jo us convido a visitar aquesta plana web, Viviana, són unes companyes, una consultoria, i són unes companyes fantàstiques que fan aquestes infografies amb molt d'anàlisi des de la perspectiva de gènere. Però fixeu-vos que aquesta us l'he posat perquè m'ha semblat especialment curiosa. Fixeu-vos quan estàvem tancades i tancats ara fa un any, no?, ple confinament, tothom a casa seva. Se va fer aquest estudi, sí, sobre la participació de dones i homes en les diferents tasques
de l'àmbit domèstic. Neteja, roba... I fixeu-vos, neteja, hi ha més presència femenina, roba, cuina, activitats educatives de nens i nenes, després faré una paradeta aquí. I en l'única tasca domèstica en la que hi ha més presència masculina és la cuina. I simplement la reflexió, no m'allargo més, és fa un any, quina era la tasca que te donava una miqueta d'oxigen? Permeteu-me que ho digui així una mica. Sí? Anar a comprar i a tirar les escombretes. Sí? Perquè te tocava l'aire una miqueta. Per tant, fixeu-vos també, quan parlàvem d'aquesta correlació, sí? Entre la millor tasca o el prestigi social, o, aquí no estem parlant de prestigi, però sí que no me sembla casual que hi hagi major presència masculina. Simplement us ho he posat com a curiositat. Però en tot cas, sí, torno un moment enrere per a aquestes activitats educatives de nens i nenes. Perquè crec que també la pandèmia doncs, ens ha portat una miqueta de llum sobre tema de teletreball. Crec que ens ha descobert que el teletreball pot ser una bona estratègia. De fet, el teletreball ha permès en aquells sectors i en aquells àmbits que s'ho han pogut permetre doncs, el funcionament, no diré normalitzat, però bueno, que puguem anar tirant, deixem-ho així, però també ens ha ensenyat que el teletreball requereix de gestió. D'acord? En el teletreball, durant el confinament, el que es va veure sí, és que aquestes activitats educatives, estic parlant de quan teníem les criatures també en classe online, doncs eren les mares les que es feien càrrec d'aquella interrupció de la connexió, que no funciona la pantalla, o etc. De fet, es va fer un estudi, si no m'equivoco, de la UPF, de que els homes podien treballar, teletreballar, sense interrupció, una mitjana de 2 hores i mitja, us estic dient de memòria, les franges horàries, mentre que les dones ho podrien fer sense interrupció una miqueta més d'una hora. D'acord? Per tant, és el teletreball, sí, però el teletreball requereix de gestió. Hem vist també com en el teletreball s'allargaven les jornades laborals. I jo sempre el que dic és que el teletreball, sí, és una eina, però com qualsevol eina requereix de gestió. Acostumo a posar l'exemple de jo tinc un ganivet que a cuina de casa i jo aquesta nit amb aquest ganivet tallo una cebeta i faig un sopar fantàstic amb aquest soufflé. O amb el mateix ganivet mato algú. L'eina és la mateixa. Per tant, aquí del que es tracta és de pensar l'eina, no només l'eina, sinó què fem amb aquesta eina. I aquesta eina requereix de gestió. Ho dic perquè en moltes organitzacions i en ocasions pensem que l'administració pública esteu al marge d'això. No. En moltes organitzacions pateixen el que se'n diu presencialisme. Entenent el presencialisme com allargar la jornada laboral més allò del necessari, és a dir, una punta de feina, podem tenir tots i totes. I aquell dia allarguem la jornada laboral. Això no és presencialisme. Estem parlant de presencialisme quan allarguem la jornada laboral més enllà del necessari perquè es vincula la presència té un valor en l'organització. Sí? Es vincula la presencialitat a que aquella persona està més implicada o més motivada o més altíssima. Per tant, aquí parlarem de presencialisme. Molt bé. Això és un aspecte cultural de les organitzacions que és urgent treballar. Des d'una perspectiva de gènere i dos, si anem a incorporar polítiques de teletreball. Perquè, com us deia, el teletreball és una eina. I, per tant,
quan el presencialisme té un valor a l'organització, s'estan enviant mails a les 12 o a la 1 de la matí. I, per tant, requereix... A les 11 de la matí, més igual. Per tant, requereix aquesta gestió. D'acord? És a dir, ha d'estar... Hem d'aconseguir que estigui mal vist enviar un mail a les 12 de la nit. D'acord? Hem d'aconseguir que les persones que tenen responsabilitats en la gestió d'equips, em sap greu, o no em sap greu, però no es poden permetre el luxe d'enviar un mail a les 12 de la nit. Estan enviant un missatge molt clar al seu equip. I entenc que moltes vegades es fa perquè, bueno, ja m'ho trec de sobre i ja s'ho miraran demà. No. Per tant, en aquest sentit, han d'haver-hi unes polítiques internes, no? Igual que s'han acostumat a fer amb la gestió de reunions, doncs, evidentment, en aquest sentit. I després, les polítiques, sí, de temps de treball, és posar el focus en la corresponsabilitat. Us he posat aquest document fantàstic treballat per la senyora Carrasquer, sabeu, amb àmplia experiència amb aquest tema, i per tant crec que és important que posem el focus en la corresponsabilitat, d'acord? I que les polítiques de temps de treball que fem incorporin la perspectiva de gènere i incorporin la nostra cultura organitzacional. Tornem-hi al presencialisme. I ara anem a fer un doble... Vaig a baixar el micròfon, ara igual fa una mica de suc, però necessito les mans. Anem a fer un doble link, d'acord? Cultura organitzacional i perspectiva de gènere. Imaginem que tenim una cultura organitzacional de presencialisme. Sí? Molt bé, això per una banda. I ara perspectiva de gènere. Els estudis d'usos del temps el que ens diuen és que en famílies que pare i mare conviuen, i per tant estic parlant de famílies heterosexuals, i aquí vaig a fer un parèntesi. Afortunadament, sí, el concepte de família és molt més divers, eh? Estem parlant de famílies heterosexuals, famílies homosexuals, famílies monomarentals, monoparentals, famílies reconstituïdes que aporten criatures o no de relacions anteriors. ¿Vale? Per tant, un marc molt més ampli del que entenem la família. Però aquí estic parlant, sí, d'una família heterosexual i en tot cas, perquè aquells rols de gènere també estan molt marcats. Llegia ahir un article de què podem aprendre, què pot aprendre la societat de les famílies homosexuals, i feia focus en les famílies de dones homosexuals i com aquest, sí, impacte en les carreres professionals, en l'arribada de criatures, és molt menor. Per tant, dit això, torno. Jo parlo això de dones i homes, sí, perquè és on es perceben majoritàriament aquestes diferències. Va, ok, dit això, en els estudis d'usos del temps, el que diuen és que en les famílies, majoritàriament, les famílies heterosexuals que pare i mare conviuen, s'han organitzat que papa porta les criatures a l'escola, mama no. I dius, oh, d'una manera més curiosa, no? I que a més estadísticament sigui així. Fixeu-vos com és un model descafeinat, no? De la generació anterior, en el qual els rols estaven molt més, eren molt més extrems, no? L'home a l'àmbit públic, la dona a l'àmbit privat, però resulta que ara, sí, les famílies heterosexuals s'organitzen d'aquesta manera. Jo diria quina feina hi ha pel matí, quina feina hi ha per la tarda, i si tingueu criatures, doncs segurament haureu viscut en pròpia pell que no és igual al matí la feina del matí que la feina de la tarda. Marta, hauríem d'anar acabant. No sé. Sí, vale, perfecte. Dos minutets.
Per tant, simplement això, o sigui, introduir la perspectiva de gènere, deia, aquest presencialisme, com s'organitzen les famílies i, per tant, ara imagineu-vos que incorporeu una política de flexibilitat horària, sí? aquella dona pot ser que s'incorpori molt aviat, 7:45, i a les 4 de la tarda agafarà les seves coses per anar a buscar la criatura al col·le, no? Per tant, quan hi ha una cultura de presencialisme, sí? Com això afecta la política de flexibilitat a dones i homes de manera diferent? He de fer algun aspecte, algun canvi en la meva cultura organitzacional? 2 minuts, necessito 2 minuts i ja callo, Eva. Això em sembla molt important també treballar-ho dintre de les organitzacions. Fixeu-vos que el que veiem, torno aquí un moment, ja McKinsey es feia ressò de que homes i dones tenen una percepció diferent de la necessitat de treballar el tema d'igualtat. No? Fixeu-vos que davant de la pregunta homes i dones tenen, davant de les mateixes competències i qualificacions, tenen les mateixes oportunitats. Davant d'aquesta afirmació, les dones estaven, el 93% de les dones estaven d'acord, en el cas dels homes, el 58%. Us vull compartir una experiència, la nostra experiència, i en aquest sentit estem veient a veure si podem treure alguna publicació. Nosaltres, en la mida del possible, creiem que és important preguntar a la plantilla sobre si creuen que és important treballar la igualtat de dones i homes i quina és la seva percepció respecte al tema a l'organització. D'acord? Molt ràpidament. Això és un cas real que, òbviament, l'he posat anònim, però fixeu-vos que en l'ITEM 1 és necessari treballar un pla d'igualtat de dones i homes. Les respostes de les dones és un 96% ens han dit que sí. En el cas dels homes, un 57% ens han dit que sí. Si ens anem a l'ITEM que ens mesura més la cultura organitzacional, hi ha igualtat de dones i homes, vale, a l'organització. Fixeu-vos que el 67% de les persones que han respost a l'enquesta ens han valorat aquest ITEM entre 7 i 10. És a dir, han valorat positivament. D'acord? Però quan segreguem les dades per sexe, i això és superimportant, les dades sempre segregades per sexe perquè les percepcions són diferents, fixeu-vos que el 38% de les dones han valorat aquest ítem entre 7 i 10 i el 92% dels homes han valorat aquest ítem entre 7 i 10. I aquest patró diferencial en el qual els homes tenen una percepció més optimista i les dones tenen una percepció més crítica, es manté a tots els llocs. Aquest no és un cas real, però no és un cas aïllat. Normalment mantenen sempre el mateix patró. Per tant, en aquest sentit, fixeu-vos la urgència, sí, d'incorporar dones en els llocs de direcció on es defineixen realment els objectius estratègics de l'organització. Perquè jo dic la igualtat és difícilment serà un objectiu estratègic integrat en l'organització, sí? Perquè com a dones i homes, normal, tenim percepcions diferents. Per tant, si la percepció és que això ja ho hem assolit, com ens diuen diferents estudis i en el micro ens ho diuen les enquestes, difícilment serà un objectiu estratègic. Mireu, no tinc més temps, però repasso simplement perquè tingueu els recursos, d'acord? Que crec que és important. Un, el tema de la bretxa salarial. Compartir-vos doncs, aquesta bretxa salarial que teniu en el vostre àmbit, en el vostre sector, que és menor que en el sector privat. Tanmateix, empreses de control públic i administració pública esteu al voltant d'un 8, un 7%. Hora, l'hora a Catalunya és un 12,2. Per tant, bretxa salarial en teniu, en tant en quant, si teniu segregació vertical, teniu segregació horitzontal, teniu reduccions de jornada, doncs, evidentment, teniu bretxa. Us volia facilitar aquests recursos, una guia per l'aplicació retributiva publicada pel Consell de Relacions Laborals que em sembla un document de referència important i que, si necessiteu, us pot aportar llum.
aquests mites sobre la bretxa salarial que ens podem trobar i que és un document també treballat pel Consell de Relacions Laborals, i sobre el registre retributiu no tenim temps de parlar, que és aquest 902, però en tot cas sí que us volia facilitar aquesta eina, si necessiteu una eina pel registre retributiu, que és una eina publicada per la Direcció General d'Igualtat. Al final, el que ens diuen les investigacions és que legislar sobre transparència salarial el que fa, sí, és baixar, reduir aquesta bretxa salarial. Integrar la perspectiva de gènere en la salut és important també. Simplement no estem integrant en la salut, en prevenció de riscos laborals i en psicosocials la perspectiva de gènere, i és un aspecte molt important, i sobretot, i amb això acabo, els protocols per a la prevenció i abordatge de l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe. Els protocols són obligatoris per qualsevol organització, independentment de la seva titularitat, si és pública, si és privada, independentment de les persones en plantilla. Per tant, és important tenir aquest protocol, important actualitzar i revisar aquests protocols, i com a material de referència, doncs també facilitar-vos tot un material, protocol, guia, orientacions per la persona de referència que ha treballat al Consell de Relacions Laborals. A nivell de plans d'igualtat, sapigueu també que teniu tota una sèrie de recursos, si els necessiteu, però que al final el pla d'igualtat és aquelles mesures que posarem en marxa després de la diagnosi, no? Per tant, la diagnosi, per mi, és la fase més important. És, bueno, anem a passar per la consulta mèdica, mirem com estem i després ja posem el remei, no? I que aquesta diagnosi no pot perdre aquesta visió holística. Fixeu-vos com en l'àmbit de temps de treball ens linka amb promoció, ens linka amb retribució, ens enllaça amb determinades coses. Per tant, és important que dintre de les organitzacions no perdem aquesta visió sistèmica. Bé, tampoc no volia, no vull acabar pessimista, però sí que, bueno, veurem els efectes de la pandèmia i que en principi amb el darrer informe de Davos, veieu que l'informe és el 31 de març d'aquest any, doncs Davos calcula que el temps per assolir aquesta paritat, si l'any passat estàvem, prepandèmia, estàvem amb 99 anys, hem passat a 135. Per tant, el que veiem és que quan hi ha una crisi, sí, les principals afectades també són les dones. Uns quants llibres que també us vaig posar, però quan preparava la presentació vaig pensar que també us podien resultar interessants. I si us interessa, teniu una MOOC també penjada del Departament de Treball. I així ens como derrapando, ¿verdad, Eva? Doncs donar-vos les gràcies i passem a les vostres. Molt bé. Deixo de compartir, Eva. Sí, perfecte. Molt bé. Mara, ha sigut superinteressant. La veritat és que ja et vaig comentar que segurament se'ns faria curt, perquè realment obres molts ventalls, no? I obres... Ens fas pensar molt en molts temes. Llavors, preguntes no n'han escrit. Sí que ens comentava una noia, doncs, que, bueno, que sí que ells incorporen la paritat en els òrgans de selecció. Jo aquí faria, sí, jo faria un apunt aquí, que és que ja hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que interpreta l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i per ende, les normatives autonòmiques que el desenvolupen, que s'expressen en els mateixos termes de tendència a la paritat o de procurar la paritat, etcètera, en els òrgans de selecció, al Tribunal Constitucional ja hi ha una sentència que diu que això no és una tendència, no és una moda i que és una obligació. Ah, i per tant, sí, molt important, tant, això, Eva. És molt important aquesta sentència, sí, perquè ho diu molt clar, s'explica molt bé, la sentència raona molt bé, i diu això, que tendir a la paritat vol dir paritat, o sigui que és un dret fonamental i no hi poden haver diferents interpretacions en funció de quin sigui el col·lectiu al qual s'adreça.
Per tant, la paritat és la paritat i, en tot cas, si no és possible garantir la paritat, aleshores l'administració està obligada a motivar el perquè. És a dir, que com a mínim hem d'explicar, doncs no sé, aquí ens posaven un exemple d'arquitectes, no? Si a la nostra organització no hi ha dones arquitectes i hem de fer un òrgan de selecció d'arquitectes, probablement podem justificar que no puguem complir la paritat, el qual no vol dir haver de fer un esforç per buscar dones arquitectes, per estar en els òrgans. Però és un motiu per motivar. Ara, si hi ha persones dels dos sexes en aquell col·lectiu, ens costarà més justificar que no siguin òrgans paritaris, d'acord? Uh-huh. Per tant, sí que, com que ho has mencionat, doncs mira, ja aprofito per fer l'apunt. Has comentat molts temes al començament. Això no és un bé de recursos humans? Sí que és. Tot és de recursos humans també, perquè nosaltres, efectivament, en el dia a dia podem fer moltes coses i d'alguna manera potser també caiem en aquests clixés o en aquesta... Al final és la nostra cultura, no?, que tenim interioritzades, que l'hem de començar a qüestionar. Llavors, bueno, comentaves el tema de... Han sortit aquells dos llibres. Home, nosaltres també comuniquem moltes coses, també fem molta formació, també podem tenir cura d'integrar aquesta perspectiva de gènere que comentaves, quan fem formació, per exemple, o fem polítiques de promoció, o fem polítiques de comunicació... Exacte. I en aquest sentit, Eva, mira, m'he deixat de dir això. T'agraeixo la teva intervenció. O sigui, crec que un dels reptes és, en l'àmbit de la formació, és transversalitzar la perspectiva de gènere. D'acord? És a dir, estem tractant el tema de la igualtat i de la perspectiva de gènere, i que estem, no em refereixo a vosaltres, sinó a nivell general, ho estem tractant com un tema, sí? Únic, sí? Com un... Anem a parlar d'igualtat. Llavors, parlem d'igualtat a les organitzacions i parlem d'igualtat aquí i ara, no? En una organització, m'és igual, I ja està, i no tornem a parlar. Crec que el repte per integrar-ho, no?, dintre de la cultura és transversalitzar. És a dir, m'ho invento. Imaginem un curs de parlar en públic o un curs de comunicació. Apliquem la perspectiva de gènere i, per tant, transversalitzar a qualsevol aspecte, sí?, que apliqui, perquè segurament molta de la formació que estem impartint a les organitzacions és aplicable a aquesta perspectiva de gènere. Estem parlant d'un Excel, doncs de taules dinàmiques, doncs segurament no aplica, sí? Però si estem parlant de comunicació, estem parlant de gestió d'equips, estem parlant de, doncs, aplicar aquesta transversalitat. Perquè sí que és veritat que això, els projectes d'igualtat i de gènere neixen a l'àmbit de la gestió de les persones, però un altre repte també és transversalitzar el tema a qualsevol àrea de l'organització. És a dir, que contractació tingui clar que ha d'incorporar aquest tema amb les seves clàusules. Que formació, bueno, formació seria de recursos humans, no? Però això que acabem de parlar. Que, és a dir, crec que el repte, sí, ha de ser assolir aquesta transversalització i que finalment surti, no?, de l'àrea de recursos humans. No sé com ho veus en aquest sentit. És un repte, És veritat que ara no estem en aquest moment. Sí, absolutament. I bueno, una miqueta jo crec que les dades que has donat les hauríem d'analitzar, En primer lloc, com has comentat, els temes de la relació de llocs de treball, no?, de com estem valorant els llocs de treball, que efectivament a l'administració tenim bretxa salarial, que és més petita que en el sector privat, però tenim bretxa salarial, tenim el sostre de vidre i tenim el terra enganxifós. Aleshores, des de recursos humans, alguna cosa podem fer per intentar canviar això, no? Llavors, el que dèiem, des de les polítiques de promoció fins a reforçar l'autoestima laboral de les dones, que és sorprenent l'estudi que has comentat, no?, que realment nosaltres som molt més insegures. Ho hem de tenir tot absolutament controlat per creure'ns que podem optar a un lloc determinat de treball o de comandament o el que sigui, no? I és veritat que es presenten menys dones, normalment. Exacte. I en aquest sentit, Eva, que us deia que us volia compartir una inquietud que tinc, i jo crec que al final no us ho dic. Mireu, hi ha una cosa que a mi me ronda pel cap últimament, però insisteixo que jo no estic buscant investigació, però encara no. Que és, la idea va sorgir això, no? Llegint la doctora Viladot i llegint alguns altres papers d'aquesta prudència,
Llavors vaig pensar en els exàmens de múltiple resposta, en l'administració en fem molts, exàmens de múltiple resposta, com podia afectar aquest comportament diferencial de dones i homes en la resposta als exàmens de múltiple resposta. Perquè si fos així, en principi, semblaria tot a apuntar que les dones deixarien més preguntes en blanc i els homes farien més errors. D'acord? Clar, si és així, me preguntava quan hauria de restar la pregunta errada per ser neutra des d'una perspectiva de gènere. Perquè si me resta poc, o no sé, un 0,22 o un 0,25, la pregunta és, insisteixo que el que plantejo és una pregunta, és neutra des de la perspectiva de gènere o està afavorint aquell col·lectiu que s'arrisca més? Vale? Quina hauria de ser la penalització davant d'una arma? He estat cercant investigació sobre el tema, he trobat una investigació sobre el MIR, i en el MIR no afectava, però també deia, no?, que pot ser que el nivell, no?, de preparació que porten les persones en aquest examen fos més alta i de més. He trobat altres que diuen que sí, però no tinc investigació sòlida al respecte i no he trobat metanàlisi. Bueno, i era una inquietud que pensava, bueno, pues ja aprofito que estic aquí i us la comento, perquè, bueno, igual no és molt difícil de mirar-ho, no? Amb les bases de dades que veu de tenir vosaltres, és veure si hi ha un patró estadístic, sí? I si aquest patró té biaix de gènere o no. Jo aquí us ho deixo. Doncs amb aquest guant que ens ha llançat la Marc, tanquem la sessió d'avui. De veritat, Marc, estaria, i segurament totes les persones que ens estan escoltant, molta més estona debatent aquests temes. Podríem fer una taula rodona perquè realment... Jo crec que recomano a tothom que es torni a mirar el vídeo quan estigui disponible a l'escola, amb tranquil·litat i fent anàlisi de cada cosa que diu la Mar, aplicant-la en el nostre dia a dia a la feina i, evidentment, personalment. Però en clau recursos humans, penseu en clau recursos humans, tot el que ha dit té una translació i nosaltres estem fent coses que sense adonar-nos-en estan afavorint o desafavorint que realment doncs, tinguem igualtat de condicions, en aquest cas de gènere, a les administracions. I podem fer molt, d'acord? Llavors, bueno, recollim el guant de la Mar a veure si és possible obtenir dades, sobretot ara, doncs, que a més probablement tots traurem oposicions d'una forma bastant contínua i cal veure, efectivament, si la manera com les estem plantejant poden comportar una desavantatge o una desigualtat entre els gèneres, perquè bueno, al final és cert que tots els aspectes necessiten una base estadística i abans d'arribar a una conclusió fa falta doncs, fer una bona anàlisi de dades. Moltíssimes gràcies, Marc. Moltíssimes gràcies a tothom. Ja tenim lectures recomanades per la Marc per llegir. Molt bona setmana i ens emplacem a l'última sessió del seminari, que serà, si no vaig errada, el mes d'octubre. Gràcies i que tingueu un bon dia.